مرحبا، مساء الخير، أهلا وسهلا بكم. Abans de donar pas a la Margarida, com sabeu, ja heu rebut l'enllaç d'inscripció. Avui tenim a la Margarida Castells amb nosaltres. Abans de presentar-vos-la, els que vau venir l'any passat al Club de Lectura de Cossos Celestes ja la coneixereu. Abans de presentar-vos-la, volia explicar-vos una mica com és que hem triat aquesta lectura o com és que ens va venir bé fer aquesta lectura. I és que quan vam decidir fer un club de literatura palestina, no, vam anar pensant autors, vam dir, mira, Kanafani, sí, hem de fer Kanafani. Vam anar fent propostes i vam dir, Darwish, hem de fer Darwish, no? I sí, tant, hem de fer Darwish. Llavors teníem dubtes de, ostres, Darwish, poesia, la gent potser no se'ns apuntarà per llegir poesia. Vam fer una mica de recerca, vam veure que hi havia una novel·la traduïda del castellà, vam dir, mira, perfecte, Darwish, novel·la, traduïda del castellà, ja tenim llibre. I la cosa era fer-ho fàcil i l'hem encertat de ple, no? Per fer-ho fàcil ens ha sortit bé la cosa. Llavors, us volia llegir, el traductor sabeu que és en Manuel Feria. Manuel Feria, 10 anys després de traduir la novel·la, va fer un article on parla una mica de com va ser el procés de traducció de la novel·la. Ja us el passarem per si algú se'l vol llegir. Jo no me l'he llegit, només n'he llegit la introducció i sí que us volia llegir com comença ell la introducció a aquest article sobre com va ser traduir la novel·la. Ell estava fent un seminari de traducció de l'àrab al castellà i va ser llavors que li va arribar la proposta de traduir aquest llibre. Y diu això, elegí esta novela entre varias que me ofrecía el coordinador, sin realmente conocerla, sin ni siquiera haberla leído entera. Me dejé llevar por el renombre del autor. No consideré las dificultades del asunto. Mucho me arrepentí durante el proceso. ¿Por qué no escogí una obra menos compleja? 2 años después aparecía la traducción en castellano. Hoy me alegro de haber actuado de manera irreflexiva. Es más que posible que, de haber leído la obra primero, no me hubiera comprometido a traducir-la. I llegint això vaig pensar, ostres, potser ens hauria passat això mateix si l'haguéssim llegit abans de proposar-la com a lectura. Llavors, després en parlem, a veure què us ha semblat, si la proposaríeu, si no. Segurament, jo, havent llegit abans, segurament no. Dit això, us presento a la Margarida, que és qui ens parlarà. Clar, ella no ha traduït la novel·la, però sí que ha traduït altres coses de Darwish i ens parlarà una mica de Darwish i la seva obra. La Margarida Castells Criballés és filòloga, doctora en filologia semítica i traductora literària. Tradueix de l'àrab, el francès i l'anglès, el català i el castellà. De l'àrab tradueix tant literatura clàssica com contemporània, en prosa o en poesia. De l'àrab clàssic ha traduït Les mil i una nits, Els viatges d'Ibn Battuta i el llibre dels avars del Jahez de Bàssora. Del francès, entre altres, ha traduït obres de Simone de Beauvoir i de l'anglès, sobretot relats de ciència-ficció. És autora del Diccionari Àrab-Català, publicat per Enciclopèdia Catalana el 2007, i més recentment del llibre Gaceles de Arena, que parla de poetesses àrabs antigues, del segle V fins al XIII. De Mohamed Darwish ha traduït el poemari Perquè has deixat el cavall sol. Els poemes que us vam enviar per si teníeu temps de fer-hi una ullada són d'aquest poemari, que la Margarida ens va proposar de fer com a lectura paral·lela, però el llibre no està ja disponible, no es pot comprar, i a les biblioteques jo em vaig trobar un exemplar. Per tant, com a lectura, era difícil proposar-ho com a lectura paral·lela tot el poemari sencer. En té 3 més de traduïts, de poemaris, un que es diu El mural, l'altre El llit de l'estranya i Menys flors, que abans ens explicava que està pendent de poder-lo publicar a l'editorial Èter i està en temes de qüestions de drets d'autors, però que té 3 obres més traduïdes de Darwish. I actualment és professora de la secció d'Estudis Àrabs i Islàmics de la Facultat de Filologia i Comunicació de la Universitat de Barcelona. I res, amb això, Marga, quan vulguis. Marhaba, se'm sent bé? Sí, perfecte.
val, d'acord. Bé, doncs això. Marhaba, masal khair, shukran jazila li da'watikum ila nadi, per segona vegada, a parlar català, i recordo amb molt de carinyo la primera experiència, amb Cossos Celestes. Bueno, aquesta vegada sí que us heu ficat en un jardí, Però ara que dius, gràcies per enviar-me l'article del Fèria, del traductor al castellà de Memòria para el Olvido, l'he llegit i m'ha agradat molt, us el recomano moltíssim. Conec el Manuel Feria García i és excel·lent, a banda de traductor, excel·lent persona, però explica molt bé doncs, totes les dificultats que es va trobar, com les resolia, perquè, valga'm Déu, allà on es va ficar. I m'ha fet molta gràcia llegir aquest principi que tu ens has avançat, que diu que sí, clar, ell ho va agafar perquè va veure Mahmoud Darwish, com vosaltres, Com nosaltres. i diu, ostres, un Mahmoud Darwish, aquest per mi. I clar, després es va donar compte de què era, de què és Darwish. Valga'm Déu. Doncs a mi em va passar alguna similar amb el poemari, us explico. Doncs bé, el primer poemari que vaig traduir, que va ser la meva primera etapa de Darwish, és aquest Per què has deixat el cavall sol, que després ja me'n vaig anar donant de la importància que tenia aquest poemari des de la seva obra. I clar, la cosa va anar així. Jo havia llegit, pots comptar, els 4 o 5 poemes de joventut més populars que sempre l'han marcat i tothom es pensa que Darwish només és allò. Aquells poemes tan populars de Palestina, de la mare, de la meva terra, del no sé què. I jo coneixia això, però esclar, sabia perfectament el que és el Darwish. I llavors jo col·laborava amb una editorial andorrana, que es diu Límits, que havia publicat la traducció, per cert, d'un amic de Darwish, d'un novel·lista, i jo vaig fer aquesta traducció, que es diu La llagosta de ferro, de Salim Barakat. I van ser ells, l'editorial, que em va proposar traduir això. Clar, quina gràcia. Ja me la vaig trobar, la gràcia. Perquè jo realment llavors vaig començar a conèixer aquest Darwish que no coneixia. Jo només coneixia, ara us explicaré una mica, com va això de la seva biografia i les etapes poètiques. El primer Darwish, el Darwish de joventut, que, per dir-ho molt ràpidament, ja sé que és molt bàsic, però que era més senzill, per dir-ho així. Jo coneixia aquell Darwish. I aquest de seguida jo vaig veure que em va costar moltíssim. I alhora que feia la traducció, que això va ser un procés entre 2003 i 2004, que va sortir publicat aquest llibre, jo anava, a banda del que havia de traduir, llegia més, vinc a llegir més poemaris ja aquesta és de l'etapa dels anys 90, no és dels anys 60 ni 70, sinó dels 90, llegir més poemaris seus d'aquesta època, anàvem a llegir sobre ell articles, anar veient entrevistes, per anar intentant entendre tot aquell, jo veia allà un món, valga'm Déu, un món poètic impressionant. I llavors, ja mira, a poc vaig anar ficant, però arran d'això vaig deixar traduïts 2 poemaris més i ha sigut aquests que, mira, 20 anys després, aquelles coses de la vida editorial Èter, parlant amb ells un dia, han dit, tens poemaris fets de Mahmoud Darwish, doncs els traurem. El que passa que a l'hora de treure'ls s'han trobat amb això que us deia, que ara mateix estan en problemes per l'adquisició de drets d'autor. Esperem que ho solucionin i que tingui més obra traduïda al català Darwish. Perquè sí que he vist que en català hi ha aquest poemari, us parlo d'un altre poemari traduït i prou. En castellà hi ha bastant i en català hi ha poquet, i sap greu. L'altre poemari que hi ha traduït de Darwish es diu Només un altre any. Està publicat per 62, quan la 62 era l'autèntica 62 i no era Planeta, a l'any 1993. I el va traduir Dolors Cinca, que és amb qui vaig cotraduir Les mil i una nits. O sigui que hi ha moltes coincidències. Doncs bé, començo per entendre Darwish, clar, és bàsic, és la qüestió palestina, hem de començar per aquí. Ell és palestí, va néixer a l'any 1941, naturalment, en un poblet, Berwe, que és un poblet de la zona de Galilea, que ara està sota el domini de l'estat d'Israel. I això és fonamental, perquè era un poblet petit i la seva família eren pagesos. I per començar a entendre moltes coses, aquestes primeres impressions de petit, el seu pare que treballava de pagès, ell va ser el segon de 8 germans en aquesta família, i llavors estaven també molt a prop, que ell també
sempre l'ha marcat molt el mar, la mar, perquè no és lluny de Sant Joan d'Acre, que diem nosaltres, Acco, a l'actual Israel, a la costa mediterrània. Tant el paisatge aquest de mar com el paisatge d'interior, camps, ells tenien blat, camps de síndries i també oliveres. És tot aquest paisatge molt d'aquella terra que el va marcar molt fins que als 7 anys, què passa quan tenia 7 anys? Ja us podeu dir, som l'any 48, el juliol de 1948, doncs es presenten uns soldats armats, una sèrie de gent armada, amb excavadores i tot de maquinària, a literalment xafar-los a la casa i fer-los fora. Ja sabeu com va anar aquesta història. Imagineu-vos el que el va marcar, ell i tota la família. El que va fer la família van ser, en un primer moment van fugir, van estar un any com a refugiats a Líban, i després ja van tornar cap a la terra ocupada. I aquí, doncs, tota aquesta experiència, imagineu-vos, quan van de retorn cap a Israel, ells, clar, no eren ciutadans, hi havia una figura que deien els presents absents. Eren persones que no s'havien personat al cens de l'1 de setembre del 48 a Israel, havien arribat després i llavors no tenien, els donaven un número, tenien un reconeixement existencial, però no tenien cap dret jurídic. I administrativament eren un número. I així va viure doncs, fins que es va quedar dins de l'estat d'Israel fins que va ser major d'edat. Allà hi va viure l'adolescència i la joventut, no pas en el poblet, que esclar estava destruït, sinó hi havia el poble. Literalment es van esborrar el poble, que per cert, de seguida que el van esborrar, van reconstruir-lo amb 2 assentaments de colònies jueves, que havien vingut una colònia de jueus centreeuropeus i l'altra de iemenites, aquestes 2 colònies. Llavors la família es va traslladar a Haifa. Haifa també és importantíssim, ja ho he vist en la seva poesia. No sé si algú coneix Haifa, que també és una... Jo fa anys que hi vaig anar, clar, vés a saber, ara canvia tot tan ràpidament i jo us estic parlant de l'any 1992. Haifa és un lloc que em va agradar moltíssim. Tenia tota aquella cosa de les ciutats portuàries, cosmopolites, veies gent molt barrejada. Me'n recordo molt, per exemple, que té un temple Baha'i, dels Baha'is, fabulós, Haifa. És molt una ciutat, i no m'estranya, vull dir, que un adolescent, un jove, com Darwish, visqués totes les experiències fonamentals i que l'han marcat molt. Haifa és molt important a la seva poesia i, cuidado, també és important que a l'època d'estar de Haifa, diguem que es va estar més. S'estava com podia al carrer, però no tant, entre casa i el carrer. Va fer moltes estades a la presó i arrestos domiciliaris. Era un continu, Darwish. I per què? Primer, ell es havia afiliat al Partit Comunista Israelià, però no era per això, que generalment tenia problema, sinó per ser palestí i afegir-m'hi per ser-hi poeta. Ja de jovenet va començar a fer poesies que treien l'atenció dels mestres i tal, i això, en fi, serà que encara se suporta menys, no? I que la poesia pugui tenir aquesta vessant social. Després, una altra cosa important va ser per ell l'aprenentatge. A mesura que anava aprenent a fer la poesia, de seguida ell va agafar la llengua àrab estàndard, que diem ara, que és també la clàssica, com a llengua d'expressió. Que això li han preguntat a vegades en entrevistes, com és que no s'ha expressat en dialecte palestí? I doncs és el que va escollir ell, que ja de jove més o menys ho feia intuïtivament i després ja ho van arraonant més, perquè ha acabat sent un poeta en general no només cenyit a la causa palestina, ni molt menys, sinó tot el que representa tot aquest fons cultural àrab impressionant, impressionant, de lo que és la literatura àrab, des de la literatura clàssica, preislàmica, fins a la literatura actual, i que està escrita en aquesta llengua, que és la llengua comuna, i ell ja dic que en aquells moments, una mica intuïtivament, però anava anant cap al camí de ser un poeta de l'arabitat, no només de la causa palestina. I en aquells anys a Haifa apareixen les seves recopilacions de poemes, que per cert, la primera publicada, allò seriosament, i amb una editorial que li va publicar, ell no va voler mai més reeditar-la ni la va voler posar en les obres completes.
sol passar això. Tenia 18 anys, és a dir, era un nano jove i va fer moltes coses que després ja a poc que passés el temps es va adonar que no, que allò no anava i no va deixar que es publiqués. El primer publicat, que llavors ara s'hi figuren les obres completes, és un poemari que es diu Fulles d'Olivera, l'any 1964. Aquest és el primer oficial actualment, és el que trobareu en les seves llistes bibliogràfiques, les Fulles d'Olivera, que hi ha allà entre les Fulles d'Olivera 64 i el del 60, a veure si ho dic bé, sí, el 66, Enamorat de Palestina, tal qual el títol, són aquests dos títols que ja el van cimentar la fama de seguida es va fer aquest eslògan, poeta de la resistència palestina, que mai més se'l va treure. Tot i que després ell va evolucionar molt i va tenir altres etapes, però va quedar. No és que el renegués, però ell deia no només, per favor, no només, és l'únic que deia. I aquí doncs hi ha poemes en aquests poemaris dels anys 60, dels més coneguts d'ells, no sé si us sonarà un que, quan un ara comença a dir Sagil, Anna Arabi, que comença dient apunta, soc àrab, tinc 8 fills. I aquest poema el va fer recordant un fet real que li havia passat al seu pare. Això d'una banda. I després un altre poema que s'ha fet famosíssim, hi ha cançons, que és el poema molt bonic dedicat a la meva mare, que es diu aquest poema de la meva mare. Jo el tinc traduït, per cert, però no publicat. Us llegiré al començament només, perquè això és per aquí m'ho full. I diu, enyoro el pa de la mare, el cafè de la mare, les carícies de la mare. Dia rere dia en mi creix la infantesa i estimo la vida, perquè si morís em faria vergonya veure les llàgrimes de la mare. Ell va tenir un problema amb la mare, aquest és el poema que li dedica després, diguem, de petit. La seva mare no era una senyora, va tenir 8 fills, la senyora, i era feinera i d'allò, però no era allò que es diu una mare carinyosa, o com fos, i deixava els fills que s'espavilessin bastant, què més vols. Però el Mahmoud ho va explicar en una entrevista molts anys després, que ell tenia la sensació que la mare no l'estimava, o no l'estimava gaire, que el tenia abandonat, que d'això, fins que una vegada que el van ficar a la presó, que tenia aquesta època que va fer aquest poemari, va veure com la seva mare, pobret, va anar a veure-la a la presó, que li havia fet cafè, que el cafè és fonamental en Mahmoud Darwish, com ho heu observat en Memòria para el olvido, és fonamental. Entre altres símbols, per entendre Darwish, el cafè és fonamental. Doncs la mare ve amb les cafeteres, no sé si coneixeu d'aquella manera que fan el cafè allà a l'Orient Pròxim, que no és una cafetera express. Jo n'hi havia fet, recordo. És com un ibric, em diuen, que té una nansa així llarga, un potet així, i després tu fiques el cafè amb el sucre, la mida de sucre que vols, i vas acompanyant tota la manera de bullir el cafè, l'acompanyes, i és una estoneta. És a dir, el cafè, ja ho diu el Darwish, ho haureu llegit en Memòria para el olvido, cadascú el fa a la seva manera, aquest cafè. És un cafè personalitzat. El remena fins que arriba al seu punt, quan comença a fer bombolletes el treus del foc, esperes una mica, el serveixes, és tot un ritus, aquest cafè. La mare havia fet això per ell, li portava allà, el tenien enganxat al calabós, i allà davant seu, sense obrir-li les reixes, els guàrdies de torn li van tirar l'ibric a terra a la mare, i això li va fer, en fi, saltar totes les... fer veure a Mahmoud Darwish que sí, que es tragués de sobre aquella tonteria infantil, que la mare l'estimava, i llavors va començar a valorar tot el que feia la mare ja per sempre. Va ser sempre la Juria, que es deia. En el poemari de Per què has deixat el cavall sol hi ha un poema dedicat a la seva mare, que sempre ja està, ja es va acabar aquella barrera que hi havia. És d'aquesta època, tot això. Després passa una cosa, l'any 68 fins aquí era un home que ja, 20 i tants anys, s'anava acostant a la trentena, i era un home ja conegut i molt valorat a Palestina, sobretot pels palestins. I penseu una cosa, ell, com va anar a escola, va aprendre també l'hebreu. Les seves altres dues llengües són l'hebreu i l'anglès. Primer va aprendre hebreu, després anglès, i va llegir molts clàssics occidentals i contemporanis de l'hebreu. Per un motiu, perquè hi havia traduccions. És a dir, perquè l'hebreu es va posar, ja ho sabeu, a fer feina
a recuperar la llengua hebrea per fer-ne una llengua moderna i va començar... El primer que s'ha de fer quan es vol recuperar una llengua d'aquesta manera que va tenir el projecte israelià és traduir i molt. Traduir grans obres de la literatura clàssica i traduir literatura. I ell va trobar aquesta literatura, entre altres, un poeta que el va influir molt, que és Lorca. Ell també el va llegir en hebreu. Després també en àrab. Ara ja es va anar traduint Lorca, però primer ho va descobrir en hebreu, tot això. En fi, era ja una figura coneguda i a veure, també sabeu, això que et fiquin a la presó, que estiguis a la resistència, el Partit Comunista, també el va fer conegut, a banda de la seva faceta de poeta. En aquestes, l'any 68, va anar a un congrés a Bulgària, a Sofia. I en aquest congrés, allà era un congrés així, diguem-ne, de molts intel·lectuals del món àrab i alguns també de fora, a banda dels locals, els búlgars i altres poetes del món de l'Europa oriental de l'època, en aquell moment. I allà va ser el primer lloc en què es va donar a conèixer internacionalment. I de seguida ja també van valorar la poesia que feia. Després, de tornada, l'any 71, se'n va anar, és l'any que ell surt de Palestina per no tornar-hi fins molts anys després. De la Palestina que està a l'interior d'Israel, no són Gaza ni això, sinó la Palestina ben bé interior de sempre, la que havia conquerit des de la Nakba, des de l'any 48. Bé, ell va sortir d'allà i se'n va anar al Caire. Perdoneu, va fer un pas curiós. És un pas curiós que va fer per Moscou i després va anar a parar al Caire. De Moscou uns mesos, era d'això, coses del comunisme, i va anar a parar al Caire. I en aquell moment ell estava molt inquiet que ell se'n va adonar perfectament que l'estaven encasellant amb un tipus de figura i ell tenia moltes més inquietuds a dins. Té un món a dins aquest home, és increïble. I volia sortir, volia anar a un lloc que li donés més projecció i també que ell pogués ja també una mica treure's del damunt la llosa de sempre el mateix, de la causa, i que pogués créixer com a poeta. Després, a partir d'aquesta etapa, estem a l'any 71, els anys 70 són anys que viatja molt pel món àrab, cada cop va sent més conegut, la seva poesia va evolucionant i llavors un any després, un any escàs que va passar al Caire, va en un lloc fonamental i que és Beirut, que és, jo crec, Beirut és un d'ells, però és un tema central de Memòria per a l'Olvid. Són els anys de Beirut. Entre el 72 i el 82, l'activitat de Mahmoud a Beirut en molts aspectes va ser, feia periodisme, ell això, sempre poesia, periodisme, va ser director d'una revista literària molt prestigiosa, el Carmel, es va ficar en molts merders de la vida que hi fa referència, surten molts personatges de la vida d'altres poetes, escriptors, intel·lectuals, libanesos, palestins, d'altres llocs del món àrab que anaven a parar a Beirut i allà hi havia un brou de llengua que bullia molt interessantíssim. També va ser l'època en què ell va deixar el Partit Comunista i llavors es va ficar en la lluita per una altra banda. Ara està esborrada del mapa, però durant molts anys el representant del poble palestí era l'OAP, l'Organització per l'Alliberament de Palestina. Ell va conèixer els fundadors, es va ficar bastant en l'organització i de seguida llavors el líder de l'OLP era molt famós a l'època, el líder que sempre duia la cofia a sobre, que era Yasser Arafat. Ell, Yasser Arafat, de saber, es va veure que tenia al costat un home de valua i va estar anys al costat de Yasser Arafat i li feia una cosa molt important, que és que li feia discursos. I per això, durant un temps, el Yasser Arafat feia uns discursos a l'ONU d'una qualitat que la gent deia, ostres, tu, quina qualitat d'home. I llavors, com que també el dia que es van rabiar amb l'OLP i em va sortir, alguns ja van dir irònicament ui, com ha baixat la qualitat dels discursos de Yasser Arafat. Perquè, esclar, des que els feia els que s'hi deixés de fer. Tots aquests anys són, doncs, el que ell té a dins del seu passat, que va pensant en les coses del passat, el que està passant al present, el que ajunta les meditacions, coses que li passen. Tot això ho inclou en un dels seus 3 llibres de prosa, jo no en diria novel·la, en diria un llibre de prosa que conté fins i tot multigènere, que conté moltes coses, que és Memòria per l'Oblit. En té 3 d'aquestes característiques i aquest és el segon i és realment
el llibre de Beirut, de la part de Beirut. Té un subtítol, en l'original, es va publicar, això ja ho veureu, podreu llegir en l'article de Fèria, que explica moltes coses també, a l'article de Fèria, del traductor al castellà, i si us l'han passat, com pugueu llegir, és el que us recomano. Però no, crec que posa, ell també ho posa, a l'edició de 1986, que va ser la primera, és a dir, ell va deixar de viure a Beirut el 82 i aquell llibre surt el 86, o sigui que tot això li va bullir pel cap durant 3 o 4 anys, ho anava escrivint. I en aquesta primera edició posava a sota de memòria per a l'oblit, deia temps, Beirut, lloc, agost de 1982. I aquí uneix, ho haureu vist en el llibre també, agost de 1982, en aquells moments estàvem en el ple setge d'Israel a Beirut. Israel invadeix Líban el 1982, jo això era jove, estudiava, me'n recordo perfectament, i quan veig les mobilitzacions d'estudiants d'ara, recordo les de la meva època. Fixeu-vos, perquè havia passat això. I tot era perquè a Beirut hi havia el centre de l'Organització de l'Alliberament de Palestina, hi havia molta quantitat de palestins i hi havia el Centre d'Estudis Palestins, que per cert el van enderrocar, el Centre d'Estudis Palestins de Beirut. Bueno, va ser un... Tot això surt en el llibre, tot això surt. És a dir, aquest final d'estada tan bèstia a Beirut, que després va venir la següent etapa, ja us dic que el 82 es va traslladar a París, encara més, ara ja lluny del món àrab, cada cop fent més passos, es trasllada a París, però a París és on va pensant tot aquest llibre i el va escrivint. I és aquests 4 primers anys a París, fins que surt Memòria per a l'Olvido, i això que ell és molt prolífic, ha publicat molt. En canvi, són anys en què més aviat calla. I alguns li retreuen. I ja es comença a fer la brama que si ha renunciat a la lluita, després ell ho desmenteix, de cap manera. Ella diu, bueno, escolta, com a ésser humà jo tinc dret a tenir les meves etapes de silenci, de reflexió, i mira què estava fent. Mira el que se li estava acudint en aquells anys, fins que apareix aquell llibre. En aquell agost a Beirut, i també hi fa moltes referències, molt interessant aquell tros. És que jo el llibre, bueno, gràcies per triar-lo i per convidar-me, perquè m'ha permès rellegir-lo i, ostres, encara, saps, amb la relectura hi he disfrutat més. Vull dir que els que ho heu fet per primera vegada, deixeu reposar una mica, feu relectura i ja veureu que llavors, pam, ho disfrutareu més. I és la part que surt Hiroshima, el 6 d'agost, que si fa referència d'ell, a l'agost de Hiroshima, l'agost de Beirut. Ell fa tot de conferències aquí. Bueno, he gastat, crec que un plec de pòstits posant coses i no tindré pas temps de fer referència a tot això, però tinc triat el tros de Hiroshima, un trosset, sobre, en fi, ja ho veurem això després. Acabo una mica això de la biografia i la relació amb la seva obra poètica. A Memòria per a l'Olvido ja surt doncs, quan ell és a París, i d'aquesta època de París, ella viu a París fins al 95, bastant, Però, cuidado, Mahmoud va ser un home que va viatjar molt, el seu centre era a París, però ell viatjava molt, i llavors sí que ja tenim el Mahmoud convertit en el que als anys 90, quan arribem als anys 90, Mahmoud ja és una figura impressionant. Vull dir, és una cosa que aquí no sol passar. És a dir, que un poeta que quan fa recitals omple estadis de futbol. Ho dic així perquè us feu compte de la dimensió de Darwish. Alhora que té aquesta dimensió, ell, la seva evolució que està fent durant aquests anys, fa un viatge, recordo que era així, fa un viatge al Marroc, en què és aquell viatge en què en els seus recitals, a veure si ho trobo, perquè és interessant la cosa, el viatge al Marroc exactament com va ser. Crec que ho vaig apuntar i ara es veu que no. Bueno, és en aquests anys mentre viu a París que es nota un tom important a la seva poesia en el sentit de que adopta ja l'estil que tenen tots aquests poemaris dels anys 90 com el mateix perquè has deixat el cabell sol. És a dir, és una poesia com autobiogràfica, però, caram, una poesia plena, que, mare de Déu, que em va fer documentar això, de referents culturals, però d'una manera bestial. A veure, ara ja ho sé, per traduir Darwish al costat, la Bíblia, els mites mesopotàmics, la mitologia grega,
tota la poesia clàssica ara, perquè, valga'm Déu, si em fa sortir. I a vegades el punyetero, amb tot el carinyo, juga, fa servir versos de la tradició clàssica, els canvia, i per més dificultat, a veure, a sobre juga amb la mètrica, fa servir peus mètrics. I llavors això a vegades fa que faci allò, metàfores molt sorprenents, però clar, costa, perquè quan veus l'àrab l'entens més i després traduït, ostres, jo faig el que puc, però costa de fer-ho, de transmetre, que allò és un joc de paraules, que està utilitzant paraules que en àrab es diuen igual però amb dos significats diferents, i llavors, clar, en català, per exemple, dic vaig de lo simple a lo simple, però és que aquell simple àrab, primer, el simple també és el nom d'una altra cosa, perquè entengueu una mica, Caram, la seva poesia agafa, però allò, en canvi, aquell recital al Marroc se'n va parlar perquè no va agradar a aquests més puristes de la causa palestina, com si el Mahmoud Darwish els estés trent, que no, de cap manera, sempre. Però l'únic que deia ell és que el deixessin fer altres coses, i valga'm Déu si en tenia de coses a fer, com va demostrar després. També, durant aquests anys, què més us volia dir? Ah, sí, ell va començar a adoptar, li agradava, això està en aquell llibre, us he dit que en català hi ha, o no us he dit encara, us ho dic ara, en català, a banda del Només un altre any, hi ha una altra cosa traduïda de Darwish que us recomano molt, que ara, com que hi vull fer la referència d'aquell llibre, és el moment de recomanar-vos-el. Hi ha un llibre d'entrevistes a Mahmoud Darwish, que us agradarà molt, traduït, que es diu La Palestina com a metàfora. Autor Mahmoud Darwish, i és una sèrie d'entrevistes traduïdes de l'àrab per Jaume Ferrer, que val la pena, Jaume Ferrer, un altre d'aquells traductors que tot el que fa ell, poseu-la amb el foc. I una altra, i entrevistes de l'hebreu traduïdes per l'Eulàlia Sariola. Qui conegui el món de la literatura hebrea contemporània haurà topat potser amb el nom d'Eulàlia Sariola. A més, té un pròleg d'un novel·lista, no sé si alguna hora l'heu fet, Elias Khoury, que també està traduït al català, un gran novel·lista, amic de Darwish, instal·lat a Beirut, l'Elias Khoury. De veritat que això us ajudarà molt. Jo no el tenia fet, aquell llibre. És que són entrevistes posteriors. Com vaig fer la primera etapa de Darwish, i caram, ajuda molt. Ell parla, ens explica quin és el seu món, ens explica la seva història, com evoluciona, símbols de la seva poesia, el que ell pretén, i això és molt important. I aquí és en aquests anys que ell, ja dic, es guanya la desconfiança de molt, però cuidado, també el respecte crític de gent d'altres, i que era el que li interessava, i que es comença a fer dir el poeta troià. I li pregunta, l'entrevistador li fa aquesta pregunta en aquella, diu, et veus com un troià modern? Diu, sí, és el que vull. He triat ser un poeta troià. Estic amb els vençuts, completament. Els vençuts desposseïts del dret de registrar la seva derrota, de proclamar-la. Treballo per expressar aquesta derrota, que no implica rendició de cap mena. És a dir, diu que per als victoriosos ja hi ha Homer amb la Ilíada i l'Odissea. Ell és el poeta dels troians, dels que no tenen veu. Entre altres coses molt interessants que diuen aquell llibre, aquí, com, per exemple, li pregunten per ell, amb Darwish és molt important la història, la cultura que té és impressionant, i sabia molta història, llegia molta història, això ho va dir. En aquesta entrevista hi ha un moment que la demanen i diu la importància de la història, i hi ha un moment que us farà gràcia perquè ell fa referència a diferents moments històrics i que ell intenta incloure en aquell joc que fa de passat-present sempre, el passat en el present, sempre està, i mai saps, és a dir, està parlant del present, està parlant del passat, tot és el mateix, el passat està en el present, aquesta és la idea. Hi ha un moment en un trosset petitet, breu, que us llegeixo, diu, el món occidental s'ha afanyat a interpretar les lectures històriques de l'any 1492, és que aquesta ens interessa, i els dos esdeveniments que van consagrar el concepte d'Occident, el viatge de Colom i la caiguda de Granada. El primer esdeveniment va ser una conquesta i un extermini planificat seguint les mentalitats i l'esperit de les croades. Ara això, segons qui ho senti, ja sabeu que hi ha tota aquesta, en fi, allò de l'imperi espanyol,
Aquesta és l'opinió de Darwish. El segon representa la fundació definitiva del concepte d'Occident i l'expulsió dels àrabs de la zona per on passava el camí cap a aquest Occident, que era la península Ibèrica, una expulsió que també ho és de la seva història. I parla molt més de coses d'història. No sé si hi ha alguna cosa més. Sí, hi ha una curiositat que us volia llegir que abans, però això us ho llegiré al final, aquesta curiositat. Bé, llavors ja només em queda dir que ell està a París fins al 95, any en què apareix aquest poemari que passa, evidentment, a una altra etapa de la seva evolució poètica, perquè has deixat el cavall sol, i després torna, recordeu que va ser l'època en què hi va haver els tractats d'Oslo i altres tractats pels quals ell, de fet, va trencar amb l'OLP. Ell no va estar d'acord amb el que s'estava fent, va trencar amb l'OLP, és aquell moment que va deixar d'estar al costat de Yasser Arafat, però el que va fer, diu, per responsabilitat, ara més que mai, torna a la terra i torna a Palestina, però a Ramallah, no a Galilea d'Israel, sinó a Ramallah. Ell torna el que se'n va dir llavors territoris de l'autoritat nacional palestina, que encara hi són, de moment. I ell llavors ja és a Ramallah, on va fer també sempre molts viatges, tenia un pis a Amman, jo em recordo que era d'això, Mahmoud moltes vegades quan estava a Amman era on sobretot rebia, ja s'havia fet com una mica tot un personatge de la literatura, de la intel·lectualitat i també del pensament palestí contemporani, i entre Ramallah i Amman i altres viatges que feia a l'estranger, Espanya també va venir, doncs és la resta de la seva vida, amb la publicació d'alguns poemaris més, el tercer llibre autobiogràfic, m'hauria d'haver apuntat, ara no em ve el cap, ja us ho diré, si no ho busco. El tercer llibre seu d'aquest gènere, que en té 3, que és aquesta prosa autobiogràfica, però en el que surten quantitat de coses i que escriu com ell escriu, que sembla allò com un riu que va així, que baixa, és barat el riu i que et porta cap aquí, cap allà. És aquesta seva manera d'escriure. I en aquesta última etapa també s'ha de dir, ara ja fent referència a el Durà, a la mort, a la seva salut, sempre va tenir problemes amb el cor. I l'any 94 ja va tenir un ensurt. En aquell llibre haureu vist que hi surt un cardiòleg que li diu que no fumi, que no begui cafè, i ell, que, bueno, escolta, ell, si li treuen el fumar del dematí, el primer cigarret i el diari del matí, li treuen mitja vida. I, bueno, cap a la fi, un ensurt més gros va ser el de l'any 99, que en aquest any sí que ja va estar a punt de morir, i mentre estava allò que dius, el van recuperar, però ja va anar justet a la cosa, quan es va recuperar i encara estava mig d'allò per l'anestèsia, el tio demana fulls i va començar a escriure. Començar a escriure, i el que li sortia, anar escrivint, i li va sortir el llibre que ara ja està traduït en català, que és un d'aquests que us han dit que està traduït a l'espera de publicació, que és El Moral. És El Moral, un llibre molt interessant, que és allò que, com que aboqui a fora totes les coses que, una mica aquella tècnica que s'havia posat de moda amb els surrealistes, d'allò deixar anar la ploma i el que se t'acudís, una mica del subconscient. Però, caram, jo crec que el va revisar, del que se li acudís, perquè està molt ben trebat i tal, i aquest jo, ara ja traduint El Moral jo l'havia traduït en aquell moment que feia, en el moment del Cavall Sol, pel 2003-2004, i ara, quan l'he tornat a agafar, caram, si es nota, aquests 20 anys que han passat, bueno, jo també he adquirit més experiència, han sortit llibres com aquest, s'han publicat estudis ja sobre... I he tornat a agafar El Moral i he anat allò fent la revisió del que havia fet, he anat revisant i ara ja sortirà la revisió actualitzada. I ara he pensat, saps què? Que millor que no hagués sortit llavors i que surti ara, perquè és un llibre també molt especial, aquest del Moral. Publica 2 o 3 poemaris més, però arriba un moment que hi ha el cardiòleg aquest, no sé qui era, però que li diu, senyor Darwish, ara sí que ha arribat en un moment crític, vostè, i estem ja arribant a l'any 2008, i li diu que si no va als Estats Units a fer-se una operació, no se'n sortirà, però a veure, no se'n sortirà. Pot ser que se'n surti o no se'n surti. I li diu, vostè tria. I el Mahmoud va decidir anar a operar-se a Houston i s'hi va quedar.
s'hi va quedar el 2008, l'agost de 2008 va morir, i bueno, i ara doncs, ja estem a l'època post-Darwish, i ara ja jo crec que hi ha molta unanimitat en dir que realment és molt difícil trobar una figura tan emblemàtica i tan estimada, i fins i tot els més crítics reconeixen aquesta vàlua, perquè ha tingut molts crítics també. I que és que Darwish ve a ser per la modernitat, us diré, per la poesia, el món de la poesia àrab clàssica abasta des del món preislàmic al segle XIX. És impressionant. És a dir, és una manera de fer poesia que passen segles i no passa de moda fins que arriba la modernitat i que es carrega aquesta manera de fer poesia, però bueno, aquesta poesia, i que n'hi ha milers i milers, i el que es deu haver perdut, i que per cert, a mi m'encanta, Darwish també, bueno, coneixia moltíssim aquesta poesia. I a més la importància social que ha tingut sempre en el món àrab la poesia, allò que us deia dels estadis de futbol, és una cosa que ve de lluny, d'antic. El poeta ha sigut sempre un ser valorat socialment i el que fa té importància. Bueno, d'aquest món, si jo demano a un àrab, quin creus que és el millor poeta àrab de tots els temps? Clàssics. I em dirà un nom, al-Mutanabbi. I aquest, no sé si el coneixeu, aquest al-Mutanabbi és el símbol de la poesia àrab clàssica, almenys en masculí. Hi ha un en femení també, que és el Hansà, però en masculí és el Mutanabbi. I ell, per cert, el coneix molt bé, ja li ha enganxat algunes coses del Mutanabbi, i n'hi ha un poema molt bonic dedicat al Mutanabbi, a l'altre poemari traduït al català per la Dolors Cinca de Només un altre any, que és un poema que aquí la Dolors va posar una nota sobre la vida del Mutanabbi, no hi havia d'altra perquè la gent entengués coses, però que és el viatge de Mutanabbi a Egipte, que comença així: el Nil té costums i jo sóc un viatger. Camino de pressa per un país que em roba els noms. He vingut d'Alep i no me'n torno a l'Iraq. El nord ha caigut. Ara només trobo aquest corriol que em mena a mi i a Egipte. Com m'he afanyat cap al renill sense trobar cavall ni cavaller. El viatge m'ha sotmès al viatge. Allà no hi veig cap contrada. Allà no hi veig ningú. Ell també, només és el principi del poema, s'hi sentia molt identificat amb les coses del Mutanabbi. Doncs mira, ell mateix, si ara ho pogués, o si ho pot, allà on sigui, si és que és, si ho pot sentir i escoltar, ara ja ja ho diuen molts crítics, que Darwish és l'equivalent del Mutanabbi, és el Mutanabbi dels temps moderns. Aquest és ell. I el llibre que heu llegit, el Memoria para el Olvido, que aquí us vaig a fer ara assenyalant unes quantes cosetes, és sobretot el llibre d'aquests anys de Beirut. S'entén a partir d'aquests anys de Beirut. Hi ha una primera part que el protagonista és el cafè, però bé, no sé si voleu potser comentar coses vosaltres i que jo vagi comentant al fil del que dieu. Sé 3 preguntes que m'han fet i que ja les puc contestar si voleu, o si abans com vulgueu, puc contestar les 3 primeres preguntes. Tinc aquí marcats, ja us dic, la cosa del cafè. Després tinc marcat també, dic unes quantes cosetes només, la importància del mar, crec que l'he dita, i les metàfores que fa amb el mar des de l'infantesa, que el té ficat al cap, l'època de Haifa, Beirut, el mar. Teniu vosaltres un rerefons beirutí, Anna i Míriam, les Annes, i Míriam tenim la roca que surt aquell llibre. Ens hem posat rauxa de fons, sí. Sí, perquè és que, esclar, surt el llibre. I també surten els ocells al costat dels avions i allò que fa ell. També, a veure, no us ho he dit, i aquí tenia portat unes quantes pinzellades de característiques de la poesia, sobretot ja no de la primera poesia de joventut, sinó de Mahmoud Darwish, allò que us he dit també ell juga molt, en l'original es nota més, amb el ritme, la música i els peus mètrics. Després, el vocabulari que fa servir és molt impressionant i no m'estranya perquè ell es va declarar lector d'un llibre que es diu Lisan al-Arab, del segle XIII, que és el gran diccionari de la llengua clàssica àrab, i que jo tinc una edició en paper actual, 25 volums gruixuts de diccionari, amb què els exemples, clar, era el propi de l'època, els exemples del diccionari són poemes. Això encantava a Darwish. Per ell és molt important també, per exemple, ell que diu
no tinc pàtria, la meva pàtria no hi és la llengua. Vull dir, la importància de la llengua, això ho deixa claríssim. Li agrada molt aquests jocs, fer paradoxes, els oxímorons, el mateix títol d'aquest llibre, memòria, oblit, jugar amb això, realitat, el somni, el passat i el present, he fet referència, l'espai-temps, tot plegat el que sembla, temps és espai, el que és espai és temps. A veure, també, cuidado, també és irònic, també li agrada jugar amb l'ironia, a vegades amb jocs de paraules que dius, ai, i a vegades fa referències que no saps, que t'adones que està fent una pulla, una crítica, però tampoc diu el nom. Això no es fa. Com heu vist en aquell llibre, a l'hora de tractar personatges reals, dels quals diu moltes coses, reprodueix converses, els posa amb una inicial. A vegades, fins i tot, jo també li he trobat, amb els poemaris almenys, de vegades coses d'humor, humor més aviat negre. Bueno, i això. També ell juga molt amb contrastos, o això o els dos contrastos llavors que es troben en lloc d'allunyar-se i es barregen, que són l'individu i la col·lectivitat, la llibertat i la repressió, ell mateix com a poeta o com a lluitador, a vegades estan als límits d'allò que no saps si és ben bé que s'ha tornat una mica boig, així de clar, o si està sent més, en fi, veu més enllà d'allà, és més clar i dividit que els altres. I també, llavors, un aspecte que s'hi ha de fer referència, que és d'un dels poemaris justament que estan traduïts, a veure si es publiquen. De l'època parisina és també un poemari que es diu, i que l'he traduït, El llit de l'estrany, que allà tracta de l'amor i dels seus amors concrets. Perquè una cosa que va molestar una mica Darwish, ell, això sí, sempre és discret i és molt d'allò, no diu noms, va tenir moltes nòvies. I, caram, una de les seves primeres nòvies va ser jueva. D'aquesta diu un pseudònim. Quan l'esmenta diu Rita, però se sap que era jueva. En fi, i el que fa en aquest poemari és fer tot, és un poemari dedicat a això, a les dones de la seva vida, però amb les quals fa un moment que és ella la que parla, no saps si és ella la que parla, que és ell, o sigui que home-dona, però un moment en què l'home és l'home, la dona és l'home, va jugant amb això, i és aquest poemari que espero que surti, que es diu El llit de l'estrany. Està dedicat a aquest tema, que també ell hi va donar voltes, tanta poesia com va fer, el gran tema de l'amor i del desamor. L'amor, el desamor, la passió amorosa, el sexe, tot això també hi dona voltes, ell, com tots els humans. I també, ara parlant de dones, i se'm torna a venir al cap el nom de la seva mare, de l'Auria, que, per exemple, una de les coses que ell diu que no li agrada que es faci, que quan interpreten els seus poemes sempre hi veuen símbols de... O sigui, aquesta mare al qual ell dedica un poema és Palestina, i que la dona tal és la terra, i que allò que vol dir, i que diu, deixeu de fer això, que l'hauria del poema és la meva mare, per favor. O sigui, jo parlo molt, cada cop ho aniran fent més, la seva poesia, de coses concretes, de gent concreta, i de coses, destaco la importància de les coses petites i dels petits detalls, perquè veieu diferents facetes. Bueno, ja no sé on estava aquí. Margarida, et sembla si... Crec que de les persones que tenien preguntes sí. per aquí, no sé si Talleu-me, perquè jo soc una xerraire. Hi ha algunes persones que havíeu escrit alguna pregunta o si algú vol... Jo les tinc, fer alguna... Bueno, com que hi són, ja que hi són, que les facin... que els fem fer la pregunta. La Lídia. Sí, bueno, la Lídia... Hi havia una pregunta de la Lídia, en Quim i la Paula. I si, encara que no tinguéssiu preguntes, si voleu fer alguna aportació, ahlan wa sahlan, endavant. Qui comença? Quim? El Quim? Sí, perdó, que no se m'engegava el micro. Sí. Què tal? Hola a tothom. Hola. Hola, Quim. Puc saludar? Deixeu-me saludar la Paula, que fa molt que no la veia. Què anava a dir? Sí, de fet m'acabes de contestar, Marga, perquè jo t'havia preguntat el tema dels contrastos, sobretot. Llavors, clar, hi ha molts moments del llibre que són absolutament... O sigui, que et fan petar el cap,
perquè cada frase n'hi ha 8. Llavors, Sí, el meu dubte era si era una cosa habitual en literatura, sobretot àrab, o és cosa d'ell que hi juga constantment, saps? és cosa d'ell. És literatura derruixiana, però ha creat escola. I no tot és com ell, l'escola que ha creat, perquè aquesta manera de fer, clar, ara molta gent vol imitar Mahmoud Darwish. I ell és que era un món poesia, ell mateix, era un home poesia, i això és difícil de trobar. Ho tenia des de petit ficat a dins, i ara, doncs, mira, això li van criticar molt, I va haver tota una línia crítica. Després s'ha anat, caram, la cosa ha anat cap a un altre cantó, i la crítica ha anat destacant doncs, tots els valors que té això, i ara ja hi ha doncs, imitadors d'aquest estil. Però va ser en gran part una creació seva, això d'aquesta manera d'escriure. I que a vegades a mi em deixa molts... no tots, però fa versos llarguíssims, un vers llarg, llavors talla, pum, pum, amb un parell de paraules, llavors torna, i saps? I aquest, quan pugueu llegir aquest de moral, tot el llibre és un sol poema. Ja ho veureu, que va d'una cosa a l'altra, però hi ha una unitat, hi ha una unitat, però és tot el llibre, un llibre és que és un poema. Doncs sí, Quim, és així, és molt propi de l'estil de Darwish. Ara més aviat, una cosa només arran d'això, per no perdre el fil. Parlant d'estils, ara també, en canvi, jo diria que últimament el que està triomfant més en el món àrab no és tant l'estil Darwish, que també, però el minimalisme. Ara es publica moltíssim al món àrab. I no tots, però veig molts poemaris que, saps allò, aquells poemes que amb poques paraules diuen molt. Això és el que s'intenta fer. N'hi ha que ho fan molt bé i, com sempre, n'hi ha que no. Però està per aquí la cosa. Ja que hi soc, deixeu-me, que no les havia dit, però deixeu-me fer un parell més. Una fa referència al poema, un dels poemes que has dit més famós, que és l'Ana Arabi, que comença Sergi l'Ana Arabi, que hi ha un moment de la novel·la que ell mateix diu que l'ha sobrepassat la fama del poema. Llavors, més per saber una mica fins a quin punt o què pot representar per la gent el poema aquest. I llavors una altra cosa que us l'obro a tots, que nosaltres aquí amb les Annes que n'hem parlat ens ha passat, que era que a partir de les 30 últimes pàgines dona una sensació de lleugeriment de la novel·la que passa molt millor que fins llavors. Llavors no sé què us ha semblat a tothom, això. D'acord. Respecte al primer, mira, justament aquí ho tenia apuntat, perquè és quan ell, en aquests moments, ja se n'adona que li pesa massa tota la fama que li van crear aquells 2 primers o 3 primers poemaris, en què hi havia aquest famós poema que s'ha fet com un eslògan. Els primers 4 versos, i aquí, mira, és a la pàgina 192, i diu, ho fa sortir, diu, està a Haifa, està parlant de Haifa, diu, apunte, aquí estoy, apunte, cadencia antigua que reconozco, apunte, soy, les primeres paraules d'aquest poema. Reconozco esa voz que surge de hace 25 años, sí, de mí mismo. Oh tiempo vivo, oh tiempo muerto, tiempo vivo que surge de un tiempo muerto. Apunte, soy árabe. Se lo dije a un funcionario cuyo hijo podría ser hoy piloto. I aquí es fica la pell del pare, perquè això ho va dir el seu pare. No, se lo dije yo, no yo, Darwish, yo mi padre. O sigui que és tot un... Sí, el fa aparèixer. I l'altre que deies, Quim, era... I efectivament deia això això, que deies. si en general ens havia passat que Ah, a partir de les 30 últimes pàgines dona jo... una sensació de respir i de que tot s'entén una mica millor i de que el llibre es torna una mica més agradable i no tan espès, perquè ens entenguem. Sí. Bé, per la meva banda jo he de dir, clar, que ara ja ha passat el temps, jo hi he disfrutat molt i entenc que és un llibre que vol temps i relectures. Clar, jo ara ja la meva sensació és una altra. Ara l'he disfrutat molt, però esclar, però per això, per tot aquest pas que he fet a l'obra, la vida de Darwish, anar-li copsant coses, anar-lo entenent, anar llegint ell mateix expressant-se, coses que han dit sobre ell. De veritat que, per exemple, hi incloc l'article del Manuel Feria, que us ajudarà molt dins del llibre. I
us ho deixo més a vosaltres, que si sou primers lectors, això de la sensació que m'ha interessat ara aquesta teva, això que dius, 1030 últimes pàgines, potser des de quan explica la història de Kamal, o així, no? De que ja la cosa t'ha passat més bé, no ho sé. Jo a mi ara, mira, us he de dir que m'ha passat tot bé. Bueno, us dono molt les gràcies perquè he pogut tenir aquesta oportunitat. Ara ho he disfrutat molt, tu. I si més no, quan el que sí se m'ha acudit era, em penso, la Lídia, que no sé si és, que em demanava que del context històric d'aquest llibre, que és aquesta època de Beirut, que surten molts personatges d'aquests que posen inicials. I a veure si m'he reconegut jo, pobra de mi. No. Si em posen amb una inicial les persones que es movien en aquell moment al món cultural, intel·lectual, beirutí, no. Però he tingut una sorpresa i crec que sé qui és un. El Fèria, el traductor al castellà, va tenir la sort, mentre feia el llibre, no, explica ell, mentre traduïa el llibre no, però després, quan va venir a Espanya, el Darwish va venir justament arran de la presentació d'aquest llibre, i el Fèria el va conèixer. I el Fèria què va fer? Que jo he trobat, que en el meu cas, no? Que, ell més, perquè com a traductor et fiques d'una altra manera en la matèria, i que no entenia què eren els noms dels personatges, i el Darwish n'hi va dir alguns i ell no ho diu perquè n'assenyala un en concret d'un que li fot un retrat horrorós que li diu el pavo real i que li fa un retrat horrorós però el Fèria no ens ho diu perquè va quedar entre ell i el Darwish. Però jo crec que sé quin és un i no crec que hi hagi problema perquè no fa cap retrat, és un retrat d'amic, li treu algunes coses por ahí, és d'aquells que xerra habitualment, que és la S. I per algun cant havia de sortir Salim Barakat. Salim Barakat és l'autor d'aquest, va ser el que em va dur a Darwish a través de l'editorial. Salim Barakat és un autor kurd sirià, que va anar a parar a Beirut els anys que hi era Darwish, i van treballar junts, van fer moltes coses junts. Aquests anys a Beirut, la S, per les coses que diuen, com que jo també m'he ficat més, després de conèixer el que em va encantar, Salim Barakat m'encanta a mi. Jo crec que és ella, la S és Salim Barakat. A més van col·laborar en premsa, en la revista El Carmel, tots dos allà fent tots junts El Carmel, i la S crec que ho és. Però ja no puc anar més enllà, i aquest ja ho veieu per què, perquè és clar, ara sí que ja m'he ensumat que aquesta S, qui era pels altres, no m'atreveixo. També ja explica, és que surten tantes coses, és molt important el que diu a veure, la història aquesta de la invasió israeliana i això s'ha de repetir perquè no ens n'oblidem, de Líban va ser possible amb la col·laboració de la meitat del Líban, i de les milícies falangistes dels Gemayel, que jo me'n recordo d'aquesta època, que hi havia l'Amin Gemayel, el Bashir Gemayel, els presidents beirutís que volien treure's del damunt els palestins i que deien que només feien que portar-los problemes. Altra cosa que remarca, la insolidaritat sobretot els governs del món àrab, amb la causa palestina. I en el cas del Líban va ser encara més gros, perquè això es consideren com de gent són els cristians maronites, no tots, però molts que tenen aquesta pinya, són una colla de ricatxons, a més que es poden pagar un exèrcit propi. Els milicians falangistes els deien quan hi havia la guerra del Líban. Van col·laborar perfectament amb Israel i van col·laborar amb la matança de Sabra i Shatila, que va ser molt gros. No tan gros com el que està passant ara a Gaza, allò d'entrar a sac a matar gent en uns campaments de refugiats, perquè, com sempre han sigut els palestins, els van fer libanesos, Jo això ho he viscut a Síria, quan els palestins de Síria, bla, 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 oficial. Encara no hi havia la guerra de Síria, ara a Síria també li va tocar, però abans de la guerra jo hi era. I quan vaig descobrir-ho jo me'n feia creus, perquè vaig començar a la universitat a trobar palestins estudiants, però havien de pagar més, no els hi fan el carnet d'identitat sirià, tenen sempre com això, com li va passar al Darwish ja de petit, tenen un carnet especial i sempre són dels refugiats, sempre són refugiats, sempre són ciutadans de segona. I aquest és un aspecte important que recordar també, perquè sempre, clar, ho entenc, no és Israel, però cuidado que hi ha al voltant, també.
No tot és... Perquè si fos, altre gallo cantarí, que deia el meu avi. A veure, va, jo trencaré una mica el gel, a veure si la gent s'anima. Primer, una reflexió, perquè a mi, no sé si dir encara que m'ha agradat la novel·la, però sí que m'ha agradat intentar llegir Darwish, perquè es veu molt clar, no?, la importància de la literatura com a memòria, i en aquests moments el món que està passant, i encara més. I una de les coses que em va sorprendre, que ara que diem, no?, moltes vegades he vist escrit en comentaris que els palestins ara estan més sol que malls. Llavors, quan llegia Darwish, deia, ostres, que això en Darwish ja ho deia al final dels anys 80, ara i sempre. Sí, cuidado amb que els aquesta palestins han estat sempre sols, no? I recordar aquesta mirada, no?, de dir això no és una cosa que ha començat fa poc, és un conflicte que porta molt de temps sobre la taula, i a més en tenim testimonis i tenim obres literàries com les de Darwish. M'ha agradat, no? M'ha agradat per reafirmar aquest rol de la literatura, no?, com a testimoni. I després, una altra reflexió és que jo moltes vegades em sentia molt perduda llegint l'obra, no? No sabia cap on em portava, no tenia clar de qui estava parlant, tots els símbols que fa servir d'animals, que això et volia preguntar, no? Que parla de cargols, de llimacs, de paons reials. Hi havia moments que pensava, ara entenc què és el cargol, i llavors pensava, no estic entenent què és aquest cargol, no? I contínuament, vull dir que era una novel·la curta, però l'he hagut de començar 3 vegades, vull dir que realment ha sigut molt llarga al final. I et volia preguntar si aquesta simbologia que es veu aquí a la Memòria para el olvido, de, per exemple, els cargols, els llimacs, que m'han descol·locat bastant, no? També hi ha molt els coloms, no? Però els coloms potser és més fàcil d'entendre si es repeteixen en la seva obra poètica, i si ens pots donar unes quantes pistes de com llegir aquests símbols. Bé, n'hi ha alguns... Bé, començo per la primera, i després vaig a la segona, allò que comentaves, perquè és molt important. És a dir, tot el que diu Darwish aquí s'està referint a l'any 82 i és totalment d'actualitat. No ens en sortim. Estem allà on estàvem. Tornem, perquè allò que està mal fet, per més pedaços que hi posis, no s'arregla. I totes les queixes que fa, les coses que diu, continuen i continuen. Vull dir que, per desgràcia, és així. Però la importància és veure que això s'està referint, és fet als primers 5 anys dels anys 80. I s'està referint a tota l'etapa de Beirut, però també parla de tota la seva història. En Darwish sempre surt tot. I, efectivament, ell parla molt surt en quantitat d'animals i de plantes. També me'n surten moltes, de plantes. Tota aquesta simbologia... Jo també no et puc dir que ho entenc tot, Més o menys n'hi ha que sí, perquè són pròpies de la poesia. Ara hi ha ocells com el corb, que el corb és de Malaverany, el colom és el de l'amor, aquest sí que el tenim bastant comú, i després hi ha a vegades que em fa coses que, si no són... Jo entenc les gaseles, la gasela és molt simbòlica, i noms diferents de gasela, que a vegades he de posar cérvol, i segons la imatge que veig que dona, perquè hi ha molts sinònims en àrab, però en general és un animal positiu i és un animal d'aquells que... I tot el que són animals, per exemple, els xais també són símbols de sacrifici, aquest és comú també, de les religions aquestes. I em fa aparèixer molts, n'hi ha que els entenc, però n'hi ha que no. És a dir, que jo no sé... És ell que fa aquestes imatges, aquestes metàfores amb animals. El del cargol no em sona gens, no és de la literatura àrab clàssica, és seu. I tampoc a vegades no sé com va. Jo simplement, doncs allò, vaig rumiant-hi amb el context i com més Mahmoud Darwish he llegit, més els he anat entenent, aquests seus. Però seria fer ja una lliçó, més que una lliçó, potser hasta podríem fer un curset, de la simbologia d'animals i plantes. Les plantes també en surten moltes, però n'hi ha de recurrents. Hi ha molts recurrents, fins i tot un títol dels poemaris també està per aparèixer, es diu Menys roses. Però estic dubtant entre roses i flors, perquè ell
a vegades fa servir el nom rosa que es pot fer en àrab per flor. Aquest títol no està decidit definitiu, però com encara està allà el llibre encallat, encara el puc canviar. I veuré al final si acaba posant roses o flors. Però que n'hi ha moltes, les violetes, els lliris, i llavors tot el que era ell, per això he remarcat també, ell era un home de pagès. Això també és important, no era un noi de ciutat, ell era de pagès. I tot el que són, i els animals propers, la mare matava els pollastres, és això, no? Que es menjaven. El pare anava al camp, tornava sempre el pobre cansat de treballar, tenien un cavall. El títol no és en va, perquè has deixat el cavall sol. Els van treure tan de pressa que, per cert, crec que en els poemes que us vaig dir que si anava bé llegir-ho, vaig triar aquest. Hi ha un poema que és concretament el que dona títol al poemari, que és Per què has deixat el cavall sol? Que és el poema que ell s'imagina, aquell moment que se'n van i ell pregunta al pare, per què has deixat el cavall sol? S'han deixat el cavall enrere. Tenien un cavall, un burro, tota aquesta vida de pagès, però que jo, mira, això sí que em va bé. També l'he trobada amb Salim Barakat, que també és de pagès, i jo també sóc de pagès. I m'ha anat molt bé per entendre coses que no em fa falta que me les expliquin. Jo sé que és producte d'estar en contacte amb la terra, però de veritat, no anar d'excursions o Montseny, saps? Allò d'estar en contacte amb la terra i amb la duresa de la terra. No tot és bonic. La seva terra és dura, és de dolor, i és la del pagès habitual. Ara no, això de les cases rurals, això no té res a veure amb la pagesia autèntica, que algú hi té més a veure, si voleu, per exemple, és que ara fa poc que l'he vist a la pel·lícula Alcarràs, tot i que encara està adulcorada allà, però caram, era una vida molt dura. Jo me'n recordo la vida de pagès, d'homes i dones, els farts de treballar, que es feien les dones potser encara més, perquè, clar, damunt del treball havien de fer el sopar i el dinar i l'esmorzar, però és una vida que et dona personalitat i que veus també, estàs en contacte amb plantes, terres i animals d'una manera molt especial. I ell ho té, això, ho té. Aquesta relació que té amb la terra també és aquesta, immediata, comprèn tots els bitxos, els ocells, els animals, i jo recordo, per exemple, el meu pare, mai el que sabia d'ocells, i no havia anat a gairebé col·legi, el meu pare. Era de l'època que no hi havia pogut anar, només el rector del poble, allà un poble perdut de la Garrotxa, i tenia un coneixement de què vocabulari après a la facultat. No, els ocells de veritat. I ell, aquests noms no li venen tant de consultar aquest diccionari clàssic de la llengua, sinó de la vida de contacte real. Llavors, mira, de cosmopolita realment ho va ser, perquè a més d'això va afegir-hi a la costa, tot el que va donar la vida a la costa, la joventut a Haifa, després la ciutat cosmopolita de Beirut, que apareix aquí molt ben retratada, i us heu fixat com diferencia de Beirut del Líban? El Líban, bona imatge, el Beirut, mala imatge. És una ciutat, és molt complicada. I llegint-ho em va venir pel cap, quan parla de... Ell ho va conèixer molt bé, ens ho transmet molt bé, com és Beirut, com és el Líban, ningú ho entén. Ell ho diu, jo no ho entenc, ningú entén el Líban. I recordo una frase que em va quedar sobre tantes, que el Líban, o sobretot Beirut, en aquest cas, també es diu en Beirut i en el Líban, que és el laberint. Diuen així, el laberint libanès, on ningú no diu... A veure si ho sabré dir, un moment. Així, estic al laberint libanès, on ningú diu la veritat i ningú menteix. És a dir, que no s'hi aclara ningú, aquest laberint libanès, que és aquí on està en memòria per a l'organitzador. Doncs res més, això dels símbols, ja et dic, n'hi ha que els entenc com a part de la tradició, que per ell és importantíssima, i que són comuns a la tradició, n'hi ha que també són comuns a la nostra, n'hi ha que no, i llavors n'hi ha que són molt seus. I això la qüestió clara no ho tinc fet, però mira, si alguna hora s'escau, seria fer allò, una classe, una simbologia, una tria de simbologia, aquesta pertany aquí, aquesta pertany allà, aquesta aquí, i aquesta es pot explicar així i tal, però sí, en trobareu molts animalets, animalons i animalassos, a la poesia i en aquest llibre també, en la prosa de Darwish. Algú té una altra pregunta. Segur que teniu 1000 preguntes, perquè no m'ho crec que amb aquesta novel·la no tingueu cap pregunta. És que potser aquest és el problema, que n'hi ha masses a fer. N'hi ha masses, et deixa molt destirotat. S'ha de pair molt, s'ha de tornar a mirar i entenc que no saps per on anar.
Jo, La si Paula voleu... potser vol dir alguna cosa. Paula? Hola, em sentiu? Sí, hola. Hola a tots. Res, ara estava reflexionant com ha descrit Margarida el llibre com un llibre multigènere. I potser això és la clau per a una lectura, no? No pensar que el llibre és una novel·la, perquè no és una novel·la a l'ús, sinó és poesia, és prosa poètica. I jo el llibre el vaig llegir com fa molts anys i ara, per aquesta sessió, el que he fet és com reprendre aquesta primera lectura que vaig fer com notes de temes que tractava, doncs, per exemple, la mar o l'aigua, la incapacitat d'entendre Beirut. I ell ha anat llegint com fragment i he tornat a sorprendre'm de la força i la potència del llenguatge de Darwish i sí que m'ha agradat molt. És veritat que no l'he llegit de seguit, de primera pàgina a última pàgina, però potser és millor llegir-la com així, no? A bots, i deixar-se emportar un poc per aquesta poesia, que és com una reflexió del poeta amb si mateix, que es fa preguntes com ecos, no sé, no? Una lectura molt particular, però m'ha agradat molt llegir-la. I bueno, jo tenia unes preguntes fetes així com molt generals per a Margarida, no tan concretes de Memòria per a l'Olvido, que era pues, quines són les seues novel·les favorites, si ens pot recomanar alguna, aquesta i aquesta l'heu de llegir. Ets la Paula? Sí. Ah, sí, ja tinc la teva pregunta i he pensat i m'he hagut d'aturar perquè me'n sortien moltes, però en tinc unes quantes per dir-vos. Em deies novel·les favorites àrabs, oi? Val. Sí, ara us ho dic, Només de dir això, us heu fixat també, perquè com que surt tant en aquell llibre, el Cervantes, que surt, i el Don Quijote, perquè és que aquest has d'estar al tanto, ho sabia de tot. També fa servir, quan trobeu, fa servir allò que dèiem de multigèneres, inclou poesies, inclou un article seu, que havia publicat ell, inclou 3 o 4 cites de llibres històrics àrabs. Us ho explicarà molt bé el traductor com va enfocar de manera diferent, perquè clar, això són cites. Hi ha l'Ibn al-Athir, un gran historiador àrab del segle XII, i ell en fa tota una cita, que és molt bona, aquella que surt allò, totes les disputes que hi ha sobre quins conceptes són quins, amb aquells tradicionistes antics àrabs que són el famós hadís, la sunna. Clar, tot allò és la llengua del segle XII, i fica un tros del llibre d'història d'Ibn al-Athir, que està molt bé perquè veus que està explicant l'actualitat i aquell tros s'hi adiu magníficament. L'Ibn al-Athir és un gran historiador de l'època de les croades i posa un altre tros que parla de l'època de les croades i després fa sortir també un llibre que a mi m'agrada molt, que és fet un llibre de memòries, justament autobiogràfic, però del segle XII, que és de l'Usama ibn Munqidh, i que és un llibre de memòries que, llàstima, no estigui traduït al català, si hi ha ocasió mai, però hi ha d'haver més traductors també, que és molt bo, i aquest, per això dic, ara me n'he donat més del valor que té tot això, aquestes aparicions. L'Usama ibn Munqidh també fa servir, ell no és historiador, és un llibre de memòries, i explica moltes coses, però esclar, viu al segle XII en plenes croades, i explica coses molt curioses sobre la convivència amb els croats. I és Usama ibn Munqidh, i es diu el llibre de les experiències, i, bueno, això també hi entra, aquí, I heu vist que també parla una estona llarga del futbol? És que parla de tot, I m'ha fet gràcia, perquè, esclar, ara m'he recordat, però tot feia massa temps que l'havia llegit, ara m'ha agradat molt redescobrir-lo. Quan parla del Mundial del 82, era el mateix any. Mentre Beirut estava així, hi havia el Mundial de futbol. I me'n recordo molt del personatge que parla, perquè com que va ser Espanya, i va ser Itàlia que va guanyar i fa sortir el futbolista, el Paolo Rossi, i que ell critica els que critiquen que els àrabs estan més pel futbol que pel que està passant a Beirut. Però ell, mira, Darwish era així. Ell quasi que ho defensa, és a dir, deixeu que s'expressin com vulguin i ja tant, perquè també està una mica fart, ja haureu vist, de tots aquests intel·lectuals, que ja els hi tiro unes quantes també, tanta intel·lectualitat i així. I passo ja
perquè no sé quina hora som i ja fa estona, no? Estem per aquí, si teniu anar a fer altres coses. Dic les novel·les. A la teva pregunta, Paula, jo dic els que m'han sortit així, pam, he procurat, clar, llibres que han d'estar traduïts. No he volgut posar, perquè vosaltres ja sou del club de lectura dels Cossos Celestes, però com a traductora em va agradar molt, la novel·la de Cossos Celestes, la torno a repetir, però no són els que m'han sortit avui. El primer que em surt és un llibre que es diu Boles de càmfora, que és de l'escriptora iraquiana Alia Mamdouh. Alia, i després Mam, D-U-H, Mamdouh. És un llibre que més... L'hem Vam passat. llegir Naftalina, vam llegir. Ah, vale, és el aquest, sí, és el mateix. és aquest. De Càmfora, clar. Boles de càmfora està traduït molt bé al català per Marta Serra i és una delícia llegir-lo, perquè és... I el que passa és que, ostres, tu té coses bones l'Alia Mamdouh i aquí va haver-hi uns diners per traduir aquest llibre, un projecte europeu, i ja no s'ha traduït res més. És una llàstima, hòstia, l'Alia Mamdouh, que bona és. Després vaig em ve al cap, dic, un Mahfouz. M'agrada Mahfouz, sempre m'ha agradat molt, però vaig dir, ara, posem a dir Mahfouz, hi ha molts que m'han agradat, però n'he triat el primer que m'ha vingut així, que és un llibre que sempre m'ha agradat molt i que no és pas d'aquests, dels la trilogia, no sé què, del Cai, no és pas d'aquests més coneguts, que és Miramar, perquè també està traduït al català i al castellà. A més, aquí és el Mahfouz surt del Caire, se'n va a Alexandria i fa una novel·la no gaire llarga, aquesta sí que, mira, és breu, i és una novel·la, això és una novel·la, i passa en una pensió d'Alexandria i està molt bé, com sempre, és molt bo descrivint les situacions, els personatges, i passa en aquell moment que ell estava, ja li havia caigut a les espardenyes, feia estona el Gamal Abdel Nasser i tot el seu règim. I és una crítica i alhora nostàlgia d'aquell Egipte cosmopolita, aquella Alexandria que s'estava acabant, i en part hi tenia a veure el règim. Doncs és Miramar. Després, us he parlat de Salim Barakat, i que jo vaig traduir aquell que es diu La llagosta de ferro. Doncs us recomanaria l'editorial Caruan, està ficada en un projecte d'anar traduint Barakat, i d'entre els llibres que ja estan traduïts en català i castellà, n'hi ha un que és fascinant. Es diu Les coves de Haidra Hodrajos. Les coves, poseu, si voleu, en un buscador, Salim Barakat Coves. Perquè és un nom, Haidra Hodrajos, és un nom inventat i és un país inventat, i sabeu qui viu en aquest país? Centaures. És un país de centaures. I no us dic res més, però, ostres, que boníssim és, I les lectures que es poden fer van més enllà del país dels centaures, perquè ja veureu. I la curiositat és que els centaures està organitzada la societat en parelles, és a dir, parelles de centaures, que poden ser parelles que es diuen parelles de somni. És igual si són dos mascles, dues femelles o mascle i femella. Però són parelles de somni perquè són amb qui comparteixen el somni. És així. I és una cosa que només tu saps el teu somni i el comparteixes amb una altra persona, centaure, i aquell sap el teu somni, i és així. Fins que un dia el governador del país, que és el Tioni, me'n recordo, que aquests somnis no es podien dir, això era tabú. Està avorrit, el típic tirar avorrit, i un dia se li acudeix que convoca uns que han d'explicar-li els somnis. A partir d'allà comencen a passar coses. Però veieu que és molt imaginatiu. Després, ja heu fet Kanafani, oi? Què heu fet de Kanafani, aquest cicle? Vam fer Home sota el sol i quin anàvem? Retorn a Haifa. Vale, doncs jo Retorn a Haifa sempre m'ha semblat que està superbé, és una novel·la molt breu, però està molt bé. Després, per suposat, ara que sortirà, el Detall menor de Dania Shibli. Encara ha de sortir, però està en castellà. L'hem fet, Marga. He fet el Detall menor. Escolta, tinc una proposta. Que ha vingut Salvador Penya. Sí, ha vingut Salvador Penya. Doncs ja està. Tinc una proposta. Què t'assembla si ens fas la llista i comparteixes la llista i ens centrem una mica més en Mahmoud Darwish? Vale, sí, perquè només n'hi ha dues més ja, Vale, doncs digues. Que són Imagen, icono y promesa de una novelista palestina, la Sahar Khalife, Imagen, icono y promesa, y El carro dorado de una egipcia que és Salwa Bakr,
que és una novel·la que passa en una presó de dones, i és molt interessant. I prou, dic, prou, para, si ja això dic que no. Però és que, esclar, dic, almenys una mica de... Algú I té res, alguna doncs coseta tornem a més? Darwish. Teniu més preguntes? Alguna coseta més? Algun comentari? Hola, bé, bueno, jo igual que la majoria ja heu dit, sento que m'he perdut moltes coses, però és veritat que també coincideixo que una de les idees que més m'ha quedat, bueno, algú del que més m'ha quedat va ser el que el que ha dit la Margarida fa una estona sobre la crítica a la resta dels països àrabs, no? O sigui, que jo també la trobo a faltar molt, sincerament. I fins i tot ara, remirant les notes que havia pres, és que arriba a dir, ¿no?, com que Palestina ha dejado de ser un país para convertirse en una consigna que en vez de ser llevada a la práctica solo sirve para justificar lo que ocurra, para adornar los golpes de Estado. Vull dir, em sembla bastant fort. I després també una altra cosa, el tema de la mort, que també la té superpresent, no? Que en alguns moments fins i tot ell parla de... Bueno, descriu com li agradarà, bueno, com preferiria morir, no? O sigui, que té present que en qualsevol moment li pot ocórrer i ell ho explica amb certa naturalitat, crec. És que jo preferiria que no fos així, sinó que fos de tal manera, però que és bastant conscient de que pot ocórrer en qualsevol moment, no? Ja la portada, bueno, ja ho tens molt present amb la foto de la portada, però durant tot el llibre apareix diverses vegades això, o també fins i tot que a vegades no té clar si està viu o està mort, o si està parlant amb un viu o amb un mort, no? Que, bueno, doncs això és, aquesta és una altra de les idees que m'ha quedat del llibre. Sí, és una idea molt interessant i és fonamental en Darwish, que quan pugueu llegir el poemari de Moral, veureu com en Moral ell es va trobar situat en aquell moment entre la vida i la mort. I Moral és un important diàleg amb la mort, però la mira de tu a tu. I se situa en aquesta zona i, evidentment, en Moral hi ha una extensió d'això que diu aquí a Memòria para el olvido. En Moral hi ha aquesta extensió de situar-se en aquesta zona, dialogar amb si mateix, dialogar amb la mort. Estic viu? Estic mort? Qui sóc jo? Sóc jo o no sóc jo? És un continu, de donar voltes a aquest tema, i allà és el tema central, en el tema de Moral. Esclar que hi ha moltes més coses, com sempre en Darwish, però allà jo diria que és el tema central. En el poemari de Moral, ell se situa en aquesta zona que tu has assenyalat bé, que ell sempre també és un dels seus temes centrals, el de la mort. La quotidianitat, a més de la mort, i el mirar-la a la cara. No fer això que ara molt es fa de que voler fer veure que no existeix la mort, amagar-ho. Aquí encara tenim més tendència nosaltres, a la societat actual, a amagar doncs, allò, els ritus de la mort, a dulcificar-ho. Ells s'hi planta davant sempre, la mira a la cara. I aquí en el Moral trobareu, hi ha un diàleg extens amb la mort i amb tot aquest tema, de què és això. I a més, en un moment això, caram, ell estava situat, realment s'hi va situar en aquell punt, perquè en aquell moment que va estar hospitalitzat i que des de l'hospital va escriure, va deixar anar tot això, la cosa estava que si me'n vaig jo em quedo. Aquella vegada es va quedar, la pròxima ja, però aquella vegada encara es va quedar, però va estar en aquell punt de dir, aviam, he arribat fins aquí, reflexiona tot el passat on t'ha arribat i llavors dialoga directament amb la mort. Sí, també sempre és un tema de Darwish aquest. De fet, a nivell formal, a la novel·la, o sigui, la conversa que hi ha cap a la pàgina 200, ¿no? Que és la conversa que és «Estás vivo? Vivo entre la vida y la muerte», diu, no? ¿Estás vivo? ¿Cómo sabes que dormía con la cabeza? Sí? O sigui, aquesta conversa que és sobre la vida i la mort, a nivell formal es repeteix, o sigui, al final és com al principi, no? Perquè aquesta conversa també està al principi de la novel·la. Comença així, de fer la novel·la. I està en la poesia. Si llegiu poesia l'anireu trobant, és recurrent, és tema recurrent.
i és tema recurrent. A més, la seva posició és el del diàleg amb la mort, No és el dir coses terribles o fugir-ne o d'això, o retratar, doncs la terrible, podria dedicar-se a retratar tot el que hagués volgut, la mortaldat, que ja s'hi va dedicar com a articles o així, però de la seva pròpia gent i del seu poble. I, en canvi, ell, com a tema de literari i poètic, la seva postura és la de situar-se, com que diu, davant de la mort i dialogar. I a la de mort li dona els seus arguments. Això ho fa molt Darwish. És dir, quan se situa davant d'una persona, normalment ell que va tenir històries d'amor amb dones, quan se situa davant d'una dona, aquí també hi ha un tros, heu vist, que dialoga amb una dona, i es van traient coses i es veu que és una dona amb què té una relació, però dialoga de tu a tu. I la dona sempre està davant i de tu a tu. No és mai una... Ja m'enteneu, no la té allà de... Pues vinga, no, ell considera importants totes les dones que hi ha a la seva vida i sempre aquesta postura de dialogar-hi i de dir coses que... però jo no sóc tu. No, i llavors comencen un diàleg allà. Tu no ets jo, però tal i qual, i sempre... I sí, li encanta fer aquest joc, i és empàtic, s'identifica amb l'altre, i amb el llibre, que és el gran seu llibre de l'amor, El llit de l'estranya, allà fins i tot arriba a ser ella, es converteix en ella i li fa retrets a ell. És a dir, ja ho veureu, hi ha un joc molt interessant del Darwish que es va convertint en ella. I ell mateix, segons quins poemes, parla ella. A veure si en recordo un que fa així, que diu... I va dient, per què sóc una dona? Per què sóc una dona? I és Mahmoud que escriu, Però arriba a ser tan empàtic que es posa en el lloc d'ella. I és aquesta la seva postura, sempre amb la mort també. Sí, sí. I amb la poesia són temes centrals, recurrents, que sempre fa sortir. Graciela, vols aprofitar? Sí, jo volia dir que bueno, jo no he disfrutat tant llegint la novel·la i era la segona vegada que ho feia. El que sí que volia preguntar-te, Margarida, és que com a estàndard de la causa palestina, el que sí que no he vist és autocrítica a la lluita palestina. Hi ha una anècdota que parla de la visita al poble de Dammur i és una anècdota absolutament bucòlica. En cap moment parla de la massacre que hi va haver i que els palestins hi van tenir part. Llavors, i en algun lloc de la novel·la diu la saut ya'lu fawq saut al-ma'araka. Cap veu puja per damunt del soroll de la batalla. Llavors, vull dir que sí que critica els altres països àrabs, critica evidentment Israel, però mai, vull dir, la situació al Beirut o al Líban tampoc es veu, vull dir, com si els palestins no tinguessin res a veure o no haguessin estat un dels motius que es desencadenés la guerra en el Líban. Vull dir, no sé. Bueno, crec que... Perdona, com et dius? Graciela. Graciela. Mira, Graciela, jo ho matissaria, això que dius. Lo de mai. Aquí potser no li has trobat, però jo crec que sí, I Darwish també va tenir problemes per això, el que passa que aquí potser no és el lloc que surt, però va tenir molts estires i arronses amb la gent de l'OLP i no estava d'acord amb coses que feien. El que ell sí parteix d'entrada, ja dic, d'una experiència traumàtica que sempre el seu punt de vista és, per més, és a dir, els palestins, és a dir, per més que podem barallar-nos entre nosaltres, fotre'ns, el que sigui, però hi ha una cosa bàsica d'entrada que és inadmissible. És a dir, el que li va passar a ell de petit i a la seva família. És a dir, no és el mateix. Tu pots ser el que estàs a dins tan crític com vulguis amb nosaltres, amb el règim israelià i tal, però jo tinc el mateix dret que tu a aquesta terra i tinc el mateix dret a equivocar-me per tu com tu fas a l'hora de lluitar per ella. És a dir, és un xoc de drets, és això. Però jo crec que jo matisaria el teu mai, Tampoc no... Si llegeixes el llibre d'entrevistes, allà crec que em fa sortir de més coses que aquí, Aquest és més el llibre de Beirut, diria jo,
I aquest llibre d'entrevistes, el traduït al català, que això és una selecció d'entrevistes, aquí ja diu coses més directes sobre el tema palestí, sobre qui és qui, i a veure, hi ha hagut de tot, no són pas més especials que ningú els palestins. La seva situació és la que és, com a humans són com tothom, Això ningú... Ell ho entén perfectament. De fet, ell, ja us ho dic, que també se'n va fartar de ser símbol. Se'n va fartar bastant i n'estava fart del seu propi poema aquell de la Puntal i de tot això, i no passaven mai pàgina d'això, no van passar-hi mai, ell va quedar marcat per sempre. És molt complex, Darwish. Ell també va tenir moments, va tenir el moment OLP, el moment que va trencar amb l'OLP, i també va canviar d'opinions. És a dir, és molt matisable. El que diu aquí és una cosa, però ell, sobretot, això sí que jo diria, més que això, ell és un poeta. La seva causa vital és la poesia, cap a l'efecte. És la poesia. Que això és el que molta gent no va entendre en ell. Que li van dir que era fluix, que era no sé què, que no lluitava prou damunt. Però bueno, li van dir també li van criticar. Però és que cap a l'efecte, ell primer, a davant de tot, és la poesia. Llavors ell diu, jo mai he renunciat a el que per mi és fonamental, que és el meu país, la meva terra, no he renunciat a qui soc. Però la meva vida és poesia, i en tot el que tocava, Darwish feia poesia. Tenia aquest do. Encara que no parava. No sé. He procurat matisar una mica aquest teu massa així. No, el meu bagatge és molt limitat, òbviament. No, tranquil·la, que és que es pot opinar de tot, només faltaria. I no et dic pas que no tinguis raó en segons quins casos, És només matisar, que depèn. Jo crec que sí que la fa la crítica, perquè en un moment determinat diu nosaltres no hem sabut comprendre Beirut, no? Hem volgut fer, a més diu allò, no? Una cosa és el Líban i l'altra és Beirut, i aquí hem volgut fundar una cosa, però que no l'hem sabut fer. I, bueno, estic una mica d'acord amb la Marga, que diu això, no? De que la poesia sempre és important. De fet, jo m'havia apuntat una cosa que de fet és un lloc comú, no? A la literatura del lloc de les armes i el lloc de la poesia, i ell diu aunamos inexcusablemente ardor bélico y estro poético. I això, no? Jo crec que la novel·la, que a determinats moments m'ha agradat molt i a determinats moments m'ha costat, crec que és com que voler-la llegir així és com agafar un empatx, no? Tinc ganes també una mica de llegir-la allò més a poc, perquè hi havia moments en què la trobava sublim, potser per això de la poesia o de la prosa poètica, hi havia altres moments que no sabia per on navegava, no? Però bé, en aquesta, jo crec que hi ha un paral·lelisme, no? entre l'existència seva i el dret a l'existència del seu país, i una reivindicació una mica del seu paper com a intel·lectual, no? Però no sé si se n'acaba de desmarcar de les armes, que amb tot el dret del món, Vull dir, tothom defensa el seu com pot, tampoc és una crítica. Sí, gràcies per fer-me recordar que sí que és veritat que hi ha un tros de... Ara no m'havia recordat jo, que critica com estan fent les coses els palestins a Beirut. És a dir, que no només eren les falanges d'aquests dels maronites i Gemayel que els volien fora, sinó que més beirutins i libanesos estaven una mica farts de com estaven actuant els palestins. I sí que surt, és veritat, no me n'he recordat. I per cert, d'això jo me'n recordo d'un viatge que vaig fer al Líban, i recordo que era l'any 1995, i que vaig parlar amb una libanesa que no era ni maronita, ni res extremista, ni res, i es deia la senyora Mai, i la senyora Mai em va explicar aquesta postura de molts libanesos que estaven ja dels palestins fins als nassos, així de clar. Per tal com estaven actuant allà dins, sense treure que poguessin reivindicar el seu país. Després, el de les armes, jo no crec que, clar, ell mateix no, d'agafar armes, però justificar les dels altres crec que sí també, És a dir,
és algo que li sap greu perquè ell, ostres, no és de tarannà, se li veu, no és de tarannà, però arriba un moment en què comprèn que passi. A No, veure, de fet diu que li van regalar una arma i que va amagar les bales. ja, sí, és que No, a però mi mateix no li veig, però amb allò de justificar, però segons quines actuacions, jo no crec que aquest tipus d'actuació ja desmesurada, terrorista i punyeter, això no crec, de Ruiz, això ni ho penso. Però, o sigui, una lluita noble, diguem, noble, allò, una guerra que vas allà a lluitar, dones la cara i tal, això sí. Ara, tirar bombes i coses així, no, això no, perquè ell prou que ho va patir i tothom acaba patint cap a fi, no. Però, en fi, sí que el tema és molt polèmic, eh? I va ser polèmic a l'OLP, també. En el seu moment, molt polèmic. Ai, Bé, sí. què? Teniu alguna coseta més o voleu que anem acabant? M'ha semblat que algú deia per aquí pel xat si podia passar la llista. Sí, si vols, Marga, si vols, me la pots passar a mi i Vale. llavors, com que tinc Te la tots els passo amb tu, la ponents... faré, perquè ara tinc apuntat així en un paper només el títol i tal, però us faré, si un cas, una petita llista amb referències. Sí, me I la te l'envio passes i amb tu llavors i jo ja la la passes al comparteixo. club, Com que veritat? tinc totes les adreces, serà la manera més fàcil. Vale, passes al club. Ho faré la setmana que ve perquè ara demà no tinc temps. pateixis, no corre Demà me'n pressa. vaig i torno la setmana que ve. No corre Que no pressa. et pensis que me n'he oblidat, però estaré fora ara fins dimecres de la setmana que Val, ve. no corre pressa. Que algú té una última cosa, última oportunitat? No? Val, doncs si us sembla us deixem aquí. Anna, tens res, tu? A veure, és que amb això que la reflexió que deies de les armes em vaig anotar... sí, a veure si ho trobo, sí. Diu, perdida la esperanza de que llegue ayuda, de que el mundo árabe se ponga en marcha, de que se produzca un viraje en el equilibrio estratégico, ¿qué les queda sino batirse como locos? O sigui, com a últim recurs, no? Ell parla com a defensa. Sí, clar, és que és aquest punt que ha portat a on estem. Tot hi ha portat. I, per cert, una cosa que ha provocat altres efectes horrorosos que han provocat aquests 70 i tants anys que portem dic, per fer un punt d'abans i després de la creació de l'Estat d'Israel, ha sigut molt dolent per aquella tradició que era arrelada de ser els jueus del món àrab. Que n'hi ha a la literatura àrab hi ha grans i importants escriptors jueus, la literatura clàssica, poetes jueus, i havien mantingut doncs, això, la seva, els ambients dels barris jueus i tal, i això també ha sigut, clar, vull dir, s'ha perdut. La tradició dels jueus de Bagdad, que encara hi ha, doncs, hi ha un autor que ara, bueno, esclar, tots els traslladats cap a Israel, i s'ha perdut molt aquí de coses culturals d'aquestes comunitats jueves que eren unes barreges culturals fascinants, i les llengües, i les judeollengües que diuen que clar, es van perdent. Bueno, aquesta situació cap a fi acaba portant coses molt dolentes per tot arreu, i es va veient que no hi ha... No. Només, bueno, jo recordo un moment, era aquell que no va tenir després... Aquí ens surten noms d'aquests personatges històrics d'aquells anys 80, el Menachem Begin i tots aquests, i recordo l'any 95, també precisament, que hi va haver un moment estrany en tota aquesta història de dolor i de guerres i de bestieses, i un moment estrany, que era aquell que hi havia l'Ishak Rabin. Us en recordareu d'un president israelí, l'Ishak Rabin? I qui era l'altre que va signar? Bueno, un que va arribar a... Simón Pérez. Simón Pérez. No, de l'altra banda, dels àrabs. En fi, però aquesta gent. I que hi va haver un moment, per dir-ho així d'una manera una mica popular, de bon rotllo,
estrany entre palestins des de les altes esferes i avall i israelians, de manera que jo aquell any va ser el primer que vaig treballar de guia turística per aquelles zones. I havien obert totes les fronteres del sud, del nord, d'Israel, Jordània, i a Jordània me'n recordo una Petra plena de turistes israelians, una cosa que ja no s'ha tornat a veure, perquè després ja va tornar a embolicar malament. I recordo, tinc una samarreta que avui la trec al carrer, no sé què farien, Per què? És una samarreta que es veu, la bandera, és jordana, diu Jordan, i hi ha la bandera israelí lligada amb la bandera palestina i un colom al mig. Com la veus ara, aquestes dues banderes lligades i amb un colom al mig? Però la guardo com una cosa històrica, no em la posaré. Bueno, perquè els acords d'Oslo, no? Sí. Va portar un temps de bon rotllo, que és molt estrany, això. Sí. Però mira, sí, i per això feien aquestes samarretes, que esclar, jo com la vaig veure, i en aquell moment, si tots van passar per la frontera, una cosa raríssima, però jo sempre tenia molts problemes allà. Després ja no va ser així mai més, Va ser aquell any, l'estiu del 95, jo duia el grup corresponent, i em vaig trobar amb una sèrie de coses rares que després ja l'any que ve ja no vam poder fer, no sé què havia passat al Líban, ja no vam poder fer el tros de Beirut, no sé on, sempre és així allà, Bé, i després, per no dir el tema de Síria, però vull dir que va ser un moment raro en aquesta història que sempre estem, ja dic, repetint aquest cicle de guerra i que no ens en sortim. Què, doncs acabem? Jesús. Sí, només volia dir una coseta, i és que recomano molt el PDF que ens vas enviar amb les explicacions del traductor del Fèria, perquè, a mi, bàsicament, el que m'ha resultat més complicat és perquè el llibre, com a mínim d'entrada, no dona cap mena de context històric i jo sóc un gran ignorant sobre la situació d'aquesta zona del món. I en particular la Marga acaba de dir una cosa que a més afegeix una mica de dificultat, i és que, des de fa ja força anys a Europa més o menys tenim unes fronteres més o menys consolidades i, amb molts de problemes, com ja sabem aquí a Catalunya, però hi ha una certa identificació, en fi, o una relativa identificació d'estat-nació que en tota aquesta zona del món és molt i molt més fràgil, i llavors aquesta superposició, aquesta manca de correspondència entre les fronteres estatals i les identitats diverses que hi ha en tota aquesta zona té una complexitat extraordinària i extraordinàriament interessant, no? Però que al mateix temps segurament extraordinàriament conflictiva. I això que me'l tornaré a llegir després de llegir el PDF del Fèria. Sí, sobretot llegiu el Fèria, és el traductor. Ningú millor que ell coneix aquest llibre i, caram, està molt ben fet l'article, i m'ha agradat molt. A més, ja dic, conec el Fèria i, caram, personatge ferm, Llegiu-lo sobretot. Després, ara m'he recordat qui hi havia en aquell bon moment, era l'Arafat. Sí, Arafat i Isaac Rabin, que van arribar als acords. I llavors comentes, dius, Jesús, esclar, parles d'Europa que ens han de dir, de zones complexes i de la nostra història. I allà al Pròxim Orient, la complexitat que hi ha, i ja es va quedar, me'n recordo, al segle XIV, quan hi va anar, passant per tota aquesta zona, ja al·lucinava l'Ibn Battuta, que venia de Tànger, que era un món més... No hi havia tantes comunitats religioses diferents i amb tantes... Ell venia d'un món més islàmic, més tranquil, i es va quedar esparverat de l'islam que hi havia allà al Pròxim Orient, això al segle XIV. I llavors aquí, mira, aprofito el que has comentat per dir això perquè a Europa continuem tenint el nostre, i hem oblidat molt la guerra de Iugoslàvia i caram, va ser molt fort i és molt fort el que va passar i està passant moltes coses encara, deixar la guerra de l'antiga Iugoslàvia, que va ser per... Hi ha coses de veritat. I a Catalunya, aquí, com a tants, com que també són com els altres, hi ha els partidaris com tot arreu, de palestins, però també n'hi ha de partidaris d'Israel. I n'hi ha que dialoguen, n'hi ha que no, hi ha de tot.
El que sí que us puc dir és que oficialment el que ha sigut l'oficialitat catalana, Generalitat, em refereixo, des que tenim el govern autonòmic, el nostre govern ha tirat cap al cantó d'Israel i els jueus, normalment. A l'hora de tenir converses, d'arribar a pactes, de subvencionar projectes, és la línia que hi ha hagut oficial. Ho sé perquè això ho visc. Que la cosa de àrab, relació moros, relació amb... Entens? Això no. Va per altres circuits, per associacions, en fi. Però oficialitat, com que ha sigut sempre més pro-hebrea, pro-israelí, i això és com a tot arreu del món, són iguals. Ens diferenciem pas especialment que cada país que hi ha té reflecteix aquesta problemàtica amb la problemàtica que és en si. Hi ha gent molt entusiasta d'un, hi ha moments, i jo ja us dic, recordo, els estudiants d'ara m'han fet recordar el moment de la invasió d'aquests, del llibre de Darwish, de la invasió de Beirut per part de l'exèrcit israelià, i aquell estiu va ser molt fort pels beirutís, de bombardejos, aquí va sortir un tipus de bomba que allà la van provar bastant, de vacío, la bomba de vacío. Tot allò, sí. I, bueno, ara torna a ser un moment d'aquells, quan hi ha un moment d'exacerbació de la violència. També sembla que hem oblidat, i cuidado que encara hi és, també ha sigut terrible la guerra de Síria, i que ningú l'ha entès encara, L'única cosa que s'ha entès és que no han fet marxar el president i que l'han fortit tot el que ha passat. Tot allò. Hi havia molts entesos que deien que quan va començar la guerra de Síria que a l'Assad li quedaven 4 dies, allò que diuen telediaris, i 8 dels telediaris, que ara està allà dalt, i la guerra ha sigut la que ha sigut, valga'm Déu el que ha sigut, i la destrucció per la humanitat que ha significat, així com la de l'Iraq. És a dir, que jo aquí em curioseix la quantitat de països àrabs que han anat a per ells, que justament era una mica la infraestructura de països àrabs més, no sé com dir-ne, de societats, sí, molt complexes, però amb infraestructures molt potents com a països, que han anat com a parelles. No ho sé. Vull dir que a banda d'aquest tema n'hi ha d'altres per aquella zona. Sí, la Maria Teresa Vidal comenta pel xat, diu que no li funciona gaire bé el micro, i comenta que no entén gaire bé què passa a Beirut, a la pàgina 110, que sobre la meitat de la pàgina diu que entre els carrers de Beirut poden matar-se més ferotgement que entre els israelians i els àrabs. Espera't un moment, que busco la pàgina. Aquí tinc senyalat, sí, tinc senyalat Beirut. És on te diu, en la guerra únicamente comprendieron los combatientes que la paz de Beirut con Beirut es imposible, ¿no? Deu ser aquesta part d'aquí, no? Deu ser aquesta part? Sí, mira, ho tinc senyalat. En la guerra únicamente comprendieron los combatientes que la paz de Beirut con Beirut es imposible. Bueno, a veure, Beirut està dins de el que s'ha dit la guerra del Líban. No ens n'oblidem tampoc. Hi va haver una guerra oficialment ja al Líban, ja si no m'equivocaré, entre 1975 i 1990, que és del 82, hi havia guerra al Líban. No només hi havia la cosa palestina. A banda del que va passar això, és que hi havia guerra al Líban, i el Líban era un país que hi havia matances cada dia i hi havia milícies, que és una mica això semblant al cas sirià, ja són bastant similars en això, milícies de diferents tendències, uns hi havia Beirut Est, Beirut Oest, uns tenien pres la part de Beirut Est, aquí absurd, la part de Beirut Oest, i cada dia hi havia xafarranxo. Llavors hi havia les milícies que, ostres, em ve una referència literària al respecte, pensant en les milícies que rondaven, o sigui, no hi havia policia pels carrers de Beirut, hi havia milícies, i es feien amos de carrers, i funcionava així. Llavors tu havies de o pagar les milícies o compensar-los, donar-los de menjar, en fi, eren els amos del carrer i feien el que volien. Encara hi són, les milícies aquestes al Líban. És que Beirut i el Líban és així, és un garbuix de comunitats. Ja dic, al segle XIV ja es va esbarar en Batuta, que no ho entenia, Batuta que no entenia res, i continuem igual. Llavors,
la referència literària que em ve també del Beirut, d'aquests temps i de la guerra, és un llibre de contes que vaig traduir d'un palestí nascut a Beirut i que es diu Mazen Maruf, el posaré a la llista. Perquè veureu que és molt l'ambient, però aquests contes de Mazen Maruf és molt l'ambient del Beirut, de la guerra i de les milícies, i es diu Acudits per a milicians. Dona títol al primer conte i ell explica, està vist el llibre des del punt de vista d'un nen i explica com el seu pare, que el nen té ganes que el pare sigui un heroi. El pare, pobre home, no d'allò. Però fins que un dia l'agafen uns milicians, que ha de passar per un lloc que ha de passar sí o sí. Anant a la feina, l'agafen uns milicians i li fan explicar acudits per divertir-los. I el pobre home aviat se li acaba el repertori. Però diu que ha de passar per allà, perquè si no passaran coses. Cada dia, a tal hora, explicar els acudits. I llavors aquí és on ve, a les nits amb el nen col·laboren inventant-se acudits que puguin agradar als milicians. I llavors hi ha més contes. I és un llibre que parla de tot aquest ambient del Beirut, de la guerra, però cuidado, no patiu, en el sentit de l'humor i amb històries fins divertides. Històries divertides i és un llibre molt... va agradar, sorprenent, sí. Contes més que d'altres, però vaig trobar... I us el posaré a la llista, deixa'm-ho apuntar. Ja tenim feina a l'estiu, Això sí, sempre el Memòria para l'Olvido crec que sempre queda un llibre de tenir-lo allà i de tant en tant un dir, què deia el de Ruiz d'allò? És així, Per això no és una novel·la que tu comences, acabes, hi ha un argument i tal, sinó que és un llibre que hi pots trobar-hi moltes coses i com aquell que diu de consulta. Jo hi deixo tots aquests, no sé si ho veieu aquí perquè està una mica... El tinc ple de pòstits. Després no ho trobo, però perquè a vegades, això ho deia de Ruiz allà, aviam. Sí. Per cert, una cosa, si no plegueu encara. Us va agradar la Dania Xibrí? La novel·la vols dir? O la trobada? No, bueno, la novel·la. Clar, El Salvador és estupendo. És intrigant, o sigui, bueno, no sé. Jo la descriuria com una novel·la intrigant, a mi em va intrigar molt. Són novel·les que no sé si jo diria que m'agraden, però em va agradar llegir-me-la. O sigui, la vaig trobar molt interessant, molt interessant, sí. Vale, sí. Sí, perquè també em va deixar sorpresa la Dania Xibrí. Sí. Sí, va ser una lectura interessant. La primera mitja part, sobretot. Sí, d'acord. M'han dit que vindrà a Barcelona, aprofito, els que sigueu podeu anar-hi. El dia 3, em sembla. Sí? El dia 3? Val, jo estaré fora, mira per on, serà aquests dies que estaré fora, però qui pugui anar-hi, doncs ve a Barcelona. El dia 3, per tant, dilluns. Aquest dilluns. Aquest dilluns el CCB la Dania Xibrí. Sí. Algú més té alguna aportació a fer o anem tancant? O anem a acabar ja. Sí. I heu acabat el cicle, perdoneu, que no us deixo tancar. Sí, avui acabem, avui el tanquem. Avui el tanquem. Sí. Avui el tanquem. De fet, tanquem una mica el curs ja. Els que no, ja que alguns ja heu acabat els exàmens, els que encara no, els que estigueu a l'escola, els que encara us quedin exàmens, que vagi molt bé. Bona recta de final de curs. I res, si tot va bé, ens trobem l'any que ve amb alguna altra cosa, no? Jo hauria d'afegir que aquest cicle ha sigut la manera que hem trobat de donar veu a Palestina, que ens semblava important en aquests moments, i que no deixem de llegir el que diuen els palestins, no? En primera persona, i que ara mateix hi ha una altra proposta molt interessant sobre la taula, de fet és de la teva universitat, Margarida, que feu un club de literatura, no? Que ha començat ja, i us passarem la informació, si us sembla bé, per si algú s'anima a apuntar-s'hi, que són tot de dones escriptores en femení de Palestina, i llavors es comenta una novel·la al mes, 2 sessions amb l'autora. Vull dir, si us interessa, us podeu apuntar. L'únic que em sembla que les sessions seran en anglès, no? Hem entès?
Hem entès que sí, això semblava. Perquè és una trobada amb l'autora. A veure si ho trobo un moment, perquè si ho trobo igual potser ho puc Bueno, això saber. m'imagino, jo no hi he estat ficada amb això, no us puc donar informació, però m'imagino que deu venir de la Hanan. Sí, la Hanan crec que és qui ho ha impulsat. Sí. Que va tenir aquesta idea i llavors se n'ha encarregat ella. La Hanan és molt activa, és una iraquiana que és una màquina. I ara també tenim una... Sí, la Hanan Jassim. Com veieu la Hanan Jassim, cap allà. Clar, ella és molt... parla català perfectament, però va fer la tesi en anglès, llavors igual, però no crec que... És que com que les trobades són amb les escriptores... Llavors serà molt anglès. Pot ser que les trobades siguin en anglès, tot i que... La Hanan parla anglès, com aquell que parla, m'entens? Però... La Hanan... Ens va fer... Per portar escriptores palestines que parlin ha de ser en anglès. Sí, és la que és a qui vam convidar per parlar de naftalina, de boles de camp. Però clar, sí, la Hanan és iraquiana, ella és iraquiana. Sí. Sí, ara ella fa aquesta iniciativa, jo amb aquesta no... Jo he fet una cosa més modesta, que igual també, mira, us ho puc enviar. I tant. A la classe de... Envia tot el que tinguis i passarem un correu així. Hem de col·laborar, això s'ha d'aprofitar, home. Tinc una classe que es diu Textos literaris àrabs contemporanis. Molt bé. I llavors al mes de maig hem estat fent poesia. I hem fet una activitat dedicada a la poesia palestina, que és que seleccionar fragments de diferents poetes, traduir-los a català o castellà i posar-los en cartells per la universitat. Però tenim el PDF d'aquests, i llavors ja podeu llegir una miqueta, res, vull dir, serà ràpid. Són fragments, perquè era de cara a cartell. Bueno, no cartellars, però allò que quedés una mica que tragués l'atenció, la gent s'acostés a llegir poesia. Saps? Oferir coses també diferents del discurs de sempre. Doncs vam pensar fer aquesta activitat, els alumnes s'hi van posar molt bé i, bueno, crec que l'altre dia van fer la penjada i va ser tot així, ha sigut una activitat maca. Us puc enviar el PDF, no tenim cap problema perquè els drets són nostres aquí, vull dir que... I el que volem és que s'escampi, ja ho van dir ells també. Si voleu enviar-ho a altres llocs, és una petita cosa feta de traduccions de poesia palestina. Molt bé. Bueno. Doncs fem el tancament. Doncs sí, moltes gràcies, Marga. I res, amb això acabem. Gràcies a vosaltres. Que tingueu un bon estiu. Estic molt contenta entre vosaltres. I bon estiu. Bon estiu. Moltes gràcies. Ma salama. Ma salama. Ma salama. Adéu, moltes gràcies. I la lefa. Gràcies per ser. Ma salama. شكرا جزيلا. Salama. مع السلامة.